Hola, què tal? Bona tarda a tots i totes. Anem començant aquest Consell de Barri de Font d'en Fargues. Estem en el quart Consell de Barri d'aquest mandat. Ja ens hem vist unes quantes vegades i ara continuem fent el seguiment dels temes d'aquí de Font d'en Fargues, una mica amb aquest format entre tots i que ens puguem veure i parlar-ne. Us explico una miqueta com anirà la reunió, quins temes tractarem. Recordeu que l'ordre del dia dels Consells de Barri no el fixa l'Ajuntament, no ve determinat pel districte, sinó que fem una reunió prèvia amb les entitats més significatives del barri i ens veiem per fixar quins són els temes que parlarem en el Consell de Barri, quin és l'ordre del dia. Sempre intentem tenir alguns temes que puguin ser més de debat col·lectiu, que tenen potser una mica més de preocupació en el barri, que són temes que ens afecten a tots, poder fixar algun punt de l'ordre del dia per tenir un debat més a fons, però com que ja estem a mig mandat pràcticament i ja hi ha moltes coses en curs, el que sempre fem en els Consells de Barri també és actualitzar què ha passat o coses que s'han fet a Font d'en Fargues des de l'últim Consell de Barri, que va ser el novembre, això diria que va ser el mes de novembre, han passat, mira, 9 de novembre m'actualitza el Pau. Han passat moltes coses i en passaran algunes més abans que fem el proper, amb la qual cosa sempre intentem fer aquesta actualització, d'explicar les coses que s'han fet al barri des de l'últim Consell i quines s'engegaran, i per tant les veureu, que no us agafin de sorpresa abans del proper Consell. Aquest punt informatiu cada cop es va omplint més, perquè l'acció de govern cada cop va avançant més i cada cop va afegint més temes. Això ho explicarem amb el nostre gerent que ens acompanya, l'Eduard Vicente, que ja el coneixeu. I després d'aquests temes que són purament informatius, sí que farem el tema més monogràfic que vam parlar a la comissió de seguiment, una mica per tenir un debat col·lectiu més a fons, és sobre la mobilitat al barri, que és el que més sortia. Tenim busos, tenim aparcaments, zona 30, etc., àrea verda, moltes qüestions a comentar i que per tant estaria bé que féssim un debat una mica més a fons sobre aquest tema. I al final de tot tenim el torn obert de paraules per parlar de qualsevol altre tema que no haguem inclòs en aquest ordre del dia. El torn obert amb les paraules que ens esteu entrant per escrit. Ens acompanyen, com sempre, el Pau González, que és el nostre conseller tècnic, i el Fernando Marín, que és el conseller d'aquí de Font d'en Fargues. I jo mateixa, que em disculpo per avançat perquè avui hauré de... Depèn de com ho fem, però no sé si em podré quedar a tot el Consell perquè hauré de marxar per uns temes de premsa, que hi ha diferents històries i hauré de marxar una mica abans d'aquí una hora. Llavors estarem tota aquesta estona i si us sembla comencem per aquest punt informatiu. Eduard. Hola, bona tarda. Bé, la majoria de qüestions que van sortir en el Consell de Barri de 9 de novembre es van atendre algunes en aquell moment i altres els tècnics de barri, els tècnics del districte han fet retorn a la gent que havia demanat determinades qüestions. Hi havia un parell de coses que potser quedaven més pendents i les enllaçarem amb altres noves que han anat succeint, sobretot a l'últim trimestre. Hi havia una petició d'un veí sobre revisar el poder intervenir al carrer Marí. Reurbanitzar tot, evidentment, és una actuació que seria per plantejar-se de cara a un mandat nou, no la podem entomar ara, no estava prevista com a tal inversió, però sí que hem pogut fer reparacions puntuals. També vam fer en aquell moment, ja es va tractar, va sorgir el projecte de Baia de Gallecs, que el vam comentar amb diversos de vosaltres. Arrel d'això ens vam comprometre i vam fer una trobada en aquest mateix casal amb molts veïns de l'entorn i vam explicar el projecte. Aquest era un tema que volíem comentar perquè per ara les feines continuen amb la planificació que teníem sobre la taula. Les agendes que ens donen actualitzades és que el projecte executiu estaria acabat i ara començaríem a contractar l'obra per preparar un inici d'aquesta obra, si tot va bé, cap a l'octubre d'aquest any. Vam comentar que és una obra que pot durar uns 8 mesos barra 9 mesos i això vol dir que intentaríem concloure-la a l'estiu del 18, tenir-la pel juliol o juny acabada. Tot això ho dic amb totes les cauteles, però després ja poden haver-hi moviments, però ara per ara l'equip tècnic està treballant en aquesta línia. Altres qüestions que han sortit més recentment. Vam tenir una trobada amb l'Associació de Veïns del Barri de Font d'en Fargues, teníem preocupació per tasques de manteniment en el que feia respecte al Parc del Guinardó. Això vam tenir una sentada conjunta entre Font d'en Fargues i també l'Associació de Veïns del Guinardó i vam compartir amb ells que des de l'àrea central de Medi Ambient, el que és Parcs i Jardins, s'han acabat unes feines d'uns estudis previs per poder abordar diferents accions de gran manteniment. Això ho vam compartir, les dues associacions de veïns ens van validar que estaven ben direccionades aquestes accions i el que vam quedar és que com que aquell estudi focalitzava molt sobre la part més històrica del parc, el que serien els voltants de la Font de l'Aro, diguem-ne, de les Rulles, si coneixeu l'altra banda que ja és Guinardó, sí que vam quedar en tirar endavant aquests estudis previs amb un projecte més executiu, diguem-ne, de cara a poder fer obra futura i poder quantificar imports, etc. I vam quedar que aquest nou projecte, aquesta continuació de feines, fos més extens i agafés la part forestal del Parc del Guinardó. Això interessava més a la vostra vessant, diguem-ne, de Font d'en Fargues, perquè ja és tot el que puja cap aquí. Ara informar-vos perquè això ho tenim en un estat d'anar-lo concretant i d'aquí veurem també possibilitats que hi ha i veurem si dins els pressupostos algunes intervencions es poden anar entubant durant els propers anys. Després, de Baia de Gallecs ja també ho he comentat, hi ha una petició que ens heu fet, ha vingut adreçada per l'Associació de Veïns, referent al pati jardinet que tenim al costat de l'escola Can Fargues, l'escola de música, que a l'acabar les obres va quedar com un pati adscrit a l'escola, que es pogués obrir als veïns però en horari escolar i que estava pensat en un ús sobretot escolar. Ens han fet petició que pugui estar obert al públic, entretant no fem actuacions futures com és als jardins darrere, i en aquest sentit sí que just abans de Pasqua amb els tècnics vam mirar solucions, hi ha una possibilitat de fer uns tancaments al lateral, a l'espai que separa aquest pati amb l'escola de Can Fargues, i això ho farem en breu, jo crec que el mes que ve ho tindrem resolt, i això permetrà, diguem-ne, aquest espai tenir-lo més obert al públic. També dins de Can Fargues comentava una cosa menor, però era important per acabar-ho, i és que també farem una senyalització més formal del que és la torre medieval de la Masia. Això quedava pendent a nivell històric, diguem-ne, com a patrimoni històric, i això també engeguem un petit expedient, és un cost de senyalització que ens han orientat els historiadors d'aquest punt. També s'havia comentat en anteriors edicions de Consells de Barri la qüestió del passatge Arc de Sant Martí. Si recordeu, hi ha aquesta reivindicació que un passatge històricament privat pugui ser públic i es pugui urbanitzar per ser un carrer normal. Aleshores, fent una mica d'història molt breu, el 2016, el juliol del 2016, vam poder signar amb el propietari privat una sessió, ens l'ha cedit gratuïtament a l'Ajuntament, però condicionat a que fem un canvi de planejament urbanístic. Avui aquest passatge és un passatge que és edificable, té qualificació per fer pisos, diguem-ne, i li toca ser vial. Aleshores, al juliol amb un notari, vaig anar-hi jo també, es va signar aquest document, és a dir, ja tenim un pas perquè sigui municipal, però ara precisament s'ha començat a tramitar el planejament urbanístic, és a dir, que tenim una previsió que també aquest estiu això quedarà resolt a nivell urbanístic i això ens permetria al setembre poder fer la inscripció perquè aquest passatge definitivament puguem dir que 100% ja és municipal. Fet aquest pas ja vindria després el treballar el projecte per urbanitzar el passatge i fer les obres perquè sigui un passatge, el nom que porta. Això anirem informant perquè la previsió és dins aquest mandat, que vol dir entre l'any 18 i 19 anar acabant totes aquestes tasques del passatge Arc de Sant Martí. També hi havia neguit i ens preguntàveu sobre la jungla, l'espai verd que alguns coneixeu que tenim a Arc de Sant Martí, diguem-ne. Això sabeu que és un solar i és una peça d'equipament privada que ja fa molt temps que està ocupada. Des del districte estem fent un seguiment molt estret amb la propietat. La propietat està intentant concretar un projecte en aquest espai a la vegada que està demanant judicialment la desocupació de la finca. Això està en mans judicial. Estem pendents de si hi ha notícies a nivell de resolucions per poder treballar amb la propietat privada al fet que es buidi dels ocupants que hi ha ara i veure quina solució podem fer per poder-li donar un ús que permeti, fins que no es decideixi un projecte definitiu, com a mínim intentaríem evitar que es torni a ocupar i que pogués tenir un ús més públic i més obert. I ja per últim, una altra qüestió, també informar-vos, perquè això està passant a tot el districte, de fet està passant a tota la ciutat, i és que des del Departament de Neteja de Barcelona s'han activat uns equips a cada districte. Nosaltres tenim un equip de 8 persones a Horta-Guinardó que estan fent, aquestes 8 persones cada dia, van començar a mitjans de febrer i estaran fins al desembre. Cada dia estan fent 4 recorreguts a torns de matí i tarda que atravessen tot el districte, tots els barris. El vostre d'aquí de Font d'en Fargues comencen per Arc de Sant Martí i van connectant Josep Bundó fins a Pedrell, més o menys, per fer una mica que us imagineu la diagonal que fan, amb una intenció, estan fent conscienciació, diguem-ne, cívica de mantenir els espais públics nets. És una campanya per conscienciar la gent. En un principi té sempre un discurs molt genèric de que mantinguem la ciutat i els nostres barris nets, però també s'aprofita en determinats moments, diguem-ne, insistir en un missatge més monogràfic. Des de mitjans de febrer fins a març es va posar molt èmfasi en la qüestió dels gossos, les caques dels gossos, tot això, diguem-ne, com a tema de seguiment, i ara el mes d'abril estan treballant amb la gent explicant-li la qüestió dels voluminosos, no deixar trastos al carrer, etc. Era compartir-ho perquè això estarà en marxa, seguiran cada mes i cada mes anem una mica, entre el districte i els serveis de neteja, anem compartint com va i anem prioritzant temes. Segurament el dels gossos, que és molt recurrent, tornarà cap a l'estiu, però és una altra acció que estàvem treballant. I per part meva, el Pau crec que... Sí, jo alguns altres temes. Un primer, recordar-vos que gravem les sessions dels Consells de Barri per penjar-les posteriorment a la web del districte perquè tota la gent que no ha pogut venir avui també pugui veure què s'ha dit, què s'ha debatut, què s'ha treballat, i per tant demanar-vos que quan us donem la paraula us espereu a tenir el micro i parleu clarament amb el micròfon perquè així la gravació se sentirà amb totes les condicions. Amb aquest punt afegeixo també que per anar millorant el recull del que passa cada tarda que fem Consell de Barri, afegir que aquest cop els vídeos estaran subtitulats per facilitar l'accessibilitat d'aquella gent que pel que sigui té problemes d'audició i per tant que també pugui seguir els debats que s'han produït amb els subtítols, i a més afegim que farem un petit resum, no un acte però un petit resum, perquè qui no vulgui veure tot el vídeo o el tros de vídeo pugui llegir-se les 4 idees més centrals. Això per una banda. Després, informar-vos d'un tema que s'està duent a terme a la ciutat i que ho estem explicant a tots els Consells de Barri. Estem fent l'actualització de les normes reguladores de participació ciutadana. Són unes normes que regulen tots els mecanismes que té la ciutadania per participar de la vida pública de la ciutat de Barcelona. Són de fa més de 10 anys i per tant es va entendre tant des del govern com des de la resta de grups municipals com des de moltes entitats com per exemple la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona o el Consell d'Associacions de Barcelona que calia posar al dia aquesta normativa perquè la participació a dia d'avui té poc a veure amb fa 10 anys. Les tecnologies ens donen un ampli espectre que segurament fa 10 anys no estava previst. Aleshores s'ha fet tota una feina d'actualització d'aquestes normes, s'ha partit d'una feina que es va fer d'actualització de les normes de participació del mandat passat, per tant no hem partit de zero, sinó que hem recollit tot el que es va fer el mandat passat en matèria d'actualització de la normativa de participació i s'ha posat al dia. Bàsicament hi ha 9 idees força d'aquesta participació. Una és que s'impulsa la iniciativa de la ciutadania i per tant no és només l'Ajuntament qui convoca consells de barri, qui crida la gent a participar, sinó també s'intenta donar mecanismes per donar-li la volta i que també la ciutadania pugui prendre aquest impuls inicial en participació. Es fa un esforç per clarificar tots els canals. Tenim consells de barri, comissions de seguiment, audiències públiques, consells ciutadans, consells de ciutat, un munt d'espais i canals de participació. El que s'intenta també és clarificar-los i endreçar-los perquè sigui més fàcil i més operatiu i que la gent que participeu sigui més fàcil la vostra participació i sigui més pràctica el fet d'invertir unes hores en participar. S'impulsa també la democràcia directa, és a dir, no només la democràcia representativa i participativa, és a dir, la capacitat que té l'Ajuntament com a regidors i regidores que són càrrecs electes d'impulsar polítiques consultant a la ciutadania, sinó que també es fa un esforç per la democràcia directa i per tant plantejar consultes a totes les persones de la ciutat majors de 16 anys que puguin decidir amb alguna iniciativa concreta. S'estableix un sistema de garanties que no únicament depèn de l'Ajuntament, sinó que també s'estableix un òrgan extern conformat per experts que garanteix l'acompliment per part de l'Ajuntament de la garantia d'aquest dret a participar que té tota persona que visqui a Barcelona. Es busca també, fins ara es feia una participació sobretot en l'impuls de polítiques públiques o en l'impuls de projectes urbanístics, es cridava la gent a participar. Es busca també la participació en el funcionament dels serveis i per tant tots aquells serveis que presta l'Ajuntament o l'entramat municipal que la ciutadania també pugui participar i vetllar pel bon funcionament de tots aquests serveis. Es vol avançar cap a una mixtura entre la participació presencial, com el que fem avui aquí, que ens reunim, ens trobem, debatem i treballem, però també a una aposta per la participació digital, perquè tota aquella gent que pel que sigui no pot venir, trobar-se per horari, per el que sigui, també pugui dir la seva i per tant s'intenta buscar aquest sistema híbrid. Una de les idees que també té molt clar és que la participació ha de ser inclusiva i per tant tothom, independentment de si algú té una diversitat funcional o el que sigui, ha de poder participar amb igualtat de condicions i per tant l'Ajuntament haurà de garantir aquests drets i si hi ha una web per participar haurà de ser accessible per les persones que tinguin dificultats visuals o qualsevol altre tipus de diversitat funcional. I es vol que aquest procés no només sigui de reforç dels canals institucionals, consells de barri i tots aquells canals que l'Ajuntament té, sinó que també serveixi per enfortir la vida comunitària, les associacions de veïns, les associacions com el Casal de Font d'en Fargues, tot aquell mare magnum d'entitats i col·lectius que també treballen per la millora dels barris i que no són administració però també reforcen la vida comunitària i per tant també fan participació i han de tenir eines per poder-ho fer. I per últim es preveu que aquesta normativa, com que la societat va més ràpid normalment que les normatives, s'estableix un procés de revisió i avaluació cada un parell d'anys per actualitzar aquesta normativa. Aquest procés parteix d'uns debats que s'han fet als districtes. S'informarà, com estem fent avui, a tots els consells de barri de la ciutat i us convocarem a tothom qui ho vulgueu a una sessió específica a cada districte on aprofundirem més. Ahir, si algú va venir, vam fer comissions consultives del districte i també vam explicar-ho, però en tot cas que sapigueu que s'està fent aquest procés de reforma de totes les normes de participació ciutadana i que fins al juliol està obert el període d'informació pública i al·legacions perquè la ciutadania pugueu acabar de dir la vostra i que tinguem unes normes que realment afavoreixin la participació efectiva de la ciutadania, que és l'objectiu últim. I després un altre tema que també estem explicant a tots els consells de barri del districte, que no és específicament del barri de Font d'en Fargues. El passat mes de gener d'aquest any es va posar en marxa un servei a tots els districtes de la ciutat, que és el punt d'assessorament energètic. En el cas del districte d'Horta-Guinardó està radicat al carrer Llobregós 107, Llobregós gairebé tocant a la Rambla del Carmel, una mica més amunt de la Rambla del Carmel, i és un punt que el que es pretén és detectar i reduir els casos de pobresa energètica que tenim als barris de la nostra ciutat. Igual que el nostre, que està aquí a Llobregós, n'hi ha 10, una a cadascun dels districtes, i el que busca és això, garantir els drets en l'accés universal als subministraments bàsics. Alhora també es busca treballar des de l'administració pública per la millora de l'eficiència energètica i per tant també acompanyar la ciutadania a poder, des d'entendre una factura de la llum, que no sempre són senzilles d'entendre, a veure si podem fer alguna cosa per reduir aquestes factures. I per últim també es fa un treball comunitari de tallers, formacions que estan a disposició de la ciutadania per conèixer els drets que tenim en matèria de subministraments bàsics d'energia. I per últim, un tema que sí que és del barri, per anar acabant, abans l'Eduard parlava que hi ha actuacions previstes que s'estan treballant al Parc del Guinardó. Hi ha una actuació més concreta, més local, que és als entorns de l'escola Parc del Guinardó, que està al principi de tot del carrer Garriga i Roca. Des de l'AMPA i l'escola ens van traslladar que, si coneixeu aquella zona, la placeta on hi ha l'únic accés que té l'escola és petita, i veure si podíem millorar l'entorn. Que sapigueu que en breu, durant el mes de maig, començarem una actuació de tot l'entorn escolar per facilitar al màxim que l'entorn de les escoles sigui un espai públic de qualitat, i per tant farem una ampliació de les voreres i una millora de les baranes per evitar que sigui un entorn, per facilitar, diguem, que sigui l'entorn més amable possible al voltant d'un equipament com és una escola, on hi van un munt d'infants cada dia i que els horaris són molt els mateixos d'entrada i sortida, per tant hi ha unes acumulacions bastant importants. Això ho farem el proper mes. També un tema per comentar, també dins d'aquesta part més informativa, és en relació a la plaça de la Font d'en Fargues. Aquí hem tingut una eventualitat que hem de compartir amb tots vosaltres, perquè si recordeu estàvem al mig d'un procés d'expropiació per poder disposar de les finques que actualment formen la plaça de Font d'en Fargues i fer el projecte d'arranjament, que ja està pressupostat i amb uns terminis determinats. Aquí estàvem parlant de tres finques, una d'elles ja era municipal i dues eren privades, i teníem certes dificultats dins del procés expropiador per trobar els propietaris, hereus dels propietaris de les finques. Els processos d'expropiació no són senzills, acostumen a allargar-se i a vegades poden sortir problemes que els dificulten, i és aquest el cas. Una de les finques privades sí que ens ha aparegut un propietari, però a més aquest propietari ha assenyalat que la finca que l'Ajuntament havia comprat en el mandat passat i que per tant ja estava en mans municipals, en el seu dia no es va comprar de forma adequada i ell encara podia acreditar la propietat de part de la finca o que aquesta transacció no s'havia fet de forma del tot correcta. Això ens situa en un escenari que comencin litigis entre amb aquest propietari, i això ens dificulti els terminis de l'expropiació, llavors s'allarguin i això ens dificulti fer l'arranjament de la plaça de Font d'en Fargues. Com que tenim un pressupost disponible i això ja estava llest per fer-ho i tenim altres projectes al districte que no tenien pressupost i que veiem que són molt importants, doncs el que farem és moure aquest pressupost amb la idea, esperem que aquestes dificultats en el procés expropiador no s'allarguin en excés, però per si de cas s'allarguen i ens impedeixen utilitzar aquests diners, aquí al barri de la Font d'en Fargues tenim també un projecte molt desitjat com és l'arranjament dels jardins de la masia de Can Fargues, que ara mateix no tenien un pressupost assignat, i com que aquest projecte, també per fer-ho ràpid i intentar tenir llestos tots els projectes del barri el més aviat possible, el que farem serà moure el pressupost que teníem destinat inicialment per la plaça de Font d'en Fargues als jardins, a l'arranjament dels jardins de la masia de Can Fargues. Som conscients que no és la situació més desitjable, però amb la por que aquest procés expropiador se'ns allargui molt i que aquest pressupost que ja tenim destinat per gastar aquí al barri se'ns perdi, preferim moure'l en un altre indret del barri on també tenim una demanda d'actuació i que a més hem corregut per tenir llest un projecte executiu. Projecte executiu vol dir que està llest per començar-se a executar, precisament, i per això pot rebre el pressupost i així aquests diners no es perdrien i continuarien quedant aquí al barri de la Font d'en Fargues. Els diners són suficients per fer aquests jardins. Recordeu que per la plaça de Font d'en Fargues teníem previst un pressupost de 1,3 milions d'euros. El gerent ens indica que els ordres de magnitud del cost d'aquests jardins vindria a ser molt similar, amb la qual quedaria cobert. Això, torno a dir, som conscients que no és la situació més desitjable, però hem preferit fer aquest moviment abans d'arriscar-nos a perdre aquest pressupost que ja teníem preparat per gastar aquí a Font d'en Fargues. Jo, com que aquest és un tema també important, perquè la plaça de Font d'en Fargues era un dels arranjaments més demandats que anàvem a fer aquí al barri durant aquest mandat. Si us sembla, obrim un petit torn d'aclariments per si teniu alguna pregunta sobre aquesta qüestió, específicament sobre aquest tema que acabo d'explicar, d'aquest moviment de pressupost de plaça de Font d'en Fargues als jardins de la masia. Aixequeu, si algú té algun dubte, aixequeu la mà, us apropem al micro i llavors contestem tots els dubtes. Tenim dues paraules, un momentet, sisplau. Tenim dues mans, alguna més? Vale, doncs aquestes quatre paraules. Molt bé. Hola, me llamo Mercedes, soy invidente, vivo aquí en la calle Montserrat de Casanova. A mí me parece fantástico de que si el presupuesto no se puede gastar en lo que habéis pensado, que está bien, que lo gastéis en un jardín, ¿vale? Pero yo precisamente hace un mes o así mandé una carta. Yo creo que podíais hacer un estudio de cómo está este barrio para los discapacitados, por ejemplo. El tema de los árboles, esto es una batalla que llevo yo hace años. Hay una diferencia de altura de 30 y 40 centímetros. Yo a la que me descuido, raro en la semana que no me doy un tortazo con los árboles, si no me rompo un pie. Entonces, porque no hace, yo lo hago como sugerencia, que lo pensaba decir, porque no hacer un estudio de cubrir los huecos de los árboles, porque lo mismo que yo no veo, pero aquí hay muchas personas mayores que no vamos en coche, ¿vale? Yo creo que sería más útil con todo lo bonito que son los jardines, ¿vale? Gracias. allà... Ah, és veritat, sí. No, anem en ordre, que havia aquí un altre senyor, aquest senyor de cabell blanc. Diguin el seu nom, també abans de... Carles Parcerisses. Sobre el tema de la plaça, recordin que després tenim un torn obert de paraules per parlar de qualsevol cosa. És per si tenen algun aclariment sobre aquesta qüestió de la plaça de Font d'en Fargues i el canvi de pressupost. El canvi de pressupost, els diners van destinats a l'arranjament de la masia de Can Fargues i els jardins posteriors que donen al carrer Peris Mencheta. Us referiu a això? I els jardins quedaran oberts al públic totalment o oberts de dia i tancats de nit? La pregunta era aquesta, perquè tal com s'ha quedat ara els jardins que hi ha, sembla que estan una mica com annexes a la masia, però que no estan massa oberts al públic. O s'ha d'entrar en el jardí a través de l'escola de música i tal, no? És per si quedaran més oberts pel públic en general. Molt bé. Gràcies. Merci. Hi havia... Em dic Juan Antonio, soc el vicepresident de l'Associació d'Amics i Veïns de la plaça de la Font d'en Fargues i m'he quedat fotut, però fotut. No ho sé perquè una cosa d'aquestes s'hauria d'haver parlat de que aquest pressupost, ja que al barri, la part del barri en la qual està la plaça de la Font d'en Fargues, necessita, i nosaltres havíem parlat amb el conseller de barri, que serien, diguéssim, al mateix temps que se faria la plaça de la Font d'en Fargues, se farien un arranjament també del talud que hi ha al carrer Penyal i que, doncs, aleshores s'intentaria de fer tota la part fins que no estiguessi feta la plaça de lo que és la propietat per part vostra del carrer Maurici Vilomara número 14, el 12 i el 14, que ja se van pagar 2,5 milions d'euros i que està d'herbes i d'herbes, perquè ja van treure bastant tota la runa i per tant són herbes, no està conservat, no està fet i clar, tot això diverses vegades ho vam parlar amb el Consell de Barri, però clar, és que tampoc heu tingut, penso, la delicadesa de dir, escolta'm, veniu associació de veïns, Associació d'Amics i Veïns de la plaça de la Font d'en Fargues i algú més que estigués interessat i dir, nos ha passat això. Bueno, escolta'm, no demanem més que senzillament siguem respectats com vosaltres, con referència a nosaltres. I crec que és una passada olímpica, però olímpica, acollonant, en la qual no me lo puedo creure, és que no me lo puedo creure, que unilateralment, el que heu fet per la vostra compte. I està parlant el senyor Pau d'integritat, de que si el veí pot donar idees o pot fer coses i resulta que quan teniu una oportunitat, collons, s'acabó. Aquesta oportunitat va a Firmones. Hòstia, estic molt emprenyat. Collons, portem molts anys. Quan no ens enganyen uns, no ens enganyen els altres. Sí. Que hi ha sortit un senyor, em sembla molt bé. El que m'agradaria a mi saber qual és la vostra intenció, perquè el que he dit ara són frases que són correctíssimes, són fantàstiques, però que en medio tempore. 55 anys van trigar en fer nostres el que era nostre, com són nostres llars i nostres pisos, i ara jo em moriré i no tindré la sort de veure la plaça de la Font d'en Fargues. Doncs mira, perquè he tingut la mala sort de que hi ha un senyor, a més a més, la plaça de la Font d'en Fargues, el tros de dalt, com és que ara un senyor pot demostrar que part d'aquest terreny que ha aconseguit, que és de l'Ajuntament, ara resulta que no és de l'Ajuntament, que una part és i l'altra no. A veure, les assessories jurídiques, les no sé qui, les no sé quants, per què estan? És que no me lo puc creure, és que és merament impossible perquè sou competents vosaltres. I més, els senyors que se dediquen única i exclusivament a això. I resulta que ara surt un senyor. Hòstia, de veritat. Perdoneu el meu llenguatge, perquè estic molt caprejat. La presidenta, la nostra, s'ha marxat. No ha volgut perquè volia parlar amb això. No ha aguantat més, per no dir barbaritats. Meu futur. La Montse, no, aquí davant. A la Montse. Aquí a la Montse. Montse, aixeca la mà, sisplau, que si no, no saben on portar el micro. Aviam, soc portaveu de l'Associació de Veïns de la Font d'en Fargues. Bueno, pa què més, no? O sigui, no, de veritat és que ens sap molt de greu. Portem segles, com ha dit el Juan Antonio, batallant amb això i estic totalment d'acord amb això. Què passa amb els serveis jurídics de l'Ajuntament? Què passa? Vam perdre, es va haver de pagar molts milions de més per la masia perquè els serveis jurídics se'ls va passar un temps. El passatge Arc de Sant Martí, ningú sabia que allò com estava, van haver d'anar a la CNOIM al cadastre fins que no se'ls va exposar què passa amb els serveis jurídics. Sabem que vosaltres feu poc temps que esteu, tot, però és que nosaltres portem molts anys. Bé, el dels jardins, evidentment, si els diners no es poden fer servir, perquè sobretot que no es perdin, perquè n'hem perdut més d'una vegada, perquè no els podíem construir no sé què, sobretot que no es perdin. Els jardins de la masia estan a l'altra punta de barri, com apuntava la senyora, aquest barri no és un barri còmode, o sigui que ara nosaltres allà als jardins és meravellós, però la part de dalt també necessitem alguna cosa per poder anar. I ja per últim, com està, suposo que el que s'arreglin els jardins no sé quan no evitarà que s'obrin aquests de Frederic Rahola que apuntava aquest senyor i que els necessitem ja. Llavors, sisplau, si teniu terminis o aviam com heu quedat amb l'IPEP o amb el que sigui. I sí que us demanaríem quan començarien el dels jardins romàntics. Gràcies. En primer lloc, aquest és un tema del qual ja vam avisar, no així d'explícit, perquè és tan recent com d'aquest dilluns, vull dir que tan bon punt ho hem sapigut, us estem donant trasllat als veïns perquè conegueu quina és la situació, però sí que quan vam fer la comissió de seguiment d'aquest Consell de Barri ja es va informar que estaven sortint problemes a l'entorn de les expropiacions de la plaça de Font d'en Fargues, amb la qual cosa nosaltres hem estat donant tota la informació de la que disposàvem puntualment tant en el moment en el que la disposàvem. Per tant, no accepto que es digui que estem enganyant, perquè precisament el que estem fent és explicar tan bon punt tenim la informació, explicant-la al barri perquè sapigueu exactament com està la situació. Sí que és cert que això que a la comissió de seguiment, quin dia va ser? Això, dimarts passat, 9. Doncs ja es va explicar que hi havia... L'he escoltat, senyor Juan Antonio. Ara el... Doncs en aquesta comissió de seguiment ja vam explicar que estaven sortint problemes amb les expropiacions i aquest dilluns ja s'han concretat aquests problemes i efectivament aquest propietari està començant a provar que sí que té títols de propietat vàlids o com a mínim suficientment vàlids com per iniciar algun tipus de procés jurídic que ens endarrerirà i subratllo endarrerirà l'execució de la plaça Font d'en Fargues perquè aquí no estem abandonant res. La idea és seguir amb el procés d'expropiació de la plaça i com que aquest pressupost no sabem quant de temps es pot endarrerir aquest procés expropiador, passar-lo a un altre projecte que el barri demana, que el barri ens ha fet arribar aquesta necessitat des de l'inici del mandat i un projecte pel qual encara no teníem manera de pagar. Per tant, jo espero que els litigis a l'entorn de les expropiacions de la plaça Font d'en Fargues no s'allarguin in eternum. Evidentment, això és un retard i és un pal perquè teníem tot el procés llest per expropiar i per executar i fer-ho el més aviat possible, però per causes que no controlem i que no són, evidentment, de la nostra responsabilitat, de la nostra acció, però sí que és cert que afecten a una compra que havia fet l'Ajuntament en anys anteriors que, pel que es veu, no era del tot correcta. Però nosaltres, la nostra funció és corregir jurídicament, urbanísticament, totes les dificultats que vagin sorgint, igual que s'ha fet amb el passatge d'Arc de Sant Martí. La situació era la que era i sempre ha estat... en la planificació sempre ha estat aquesta. Som nosaltres els que corregim la situació en la planificació perquè aquest carrer sigui un vial, però mai ho havia estat en el planejament. Ara és el que hem fet, com explicava el gerent, perquè aquesta situació urbanísticament canviï, però sempre havia estat, no havia estat un vial en el planejament. Som ara que canviem aquesta qualificació. Per tant, no abandonem el projecte de la plaça, ni abandonem la idea d'arranjar els seus entorns ni d'actuar en aquesta part alta del barri que té moltes mancances i moltes necessitats. Simplement aquestes dificultats, malauradament, ens endarrereixen el projecte i de moment, reitero que aquesta informació és d'aquest mateix dilluns, no us podem dir quant de temps ens ho endarrereix. Però, com deia, davant de la possibilitat de perdre aquests diners, el que fem és proposar de moure'ls en un lloc que més està en el mateix barri de la Font d'en Fargues, que és una demanda i on no es perdrien, perquè ens... La seva opinió. Hi ha moltes demandes per arranjar aquests jardins. El gerent ho ha explicat, aquí ja entraríem en la fase de projecte dels propis jardins romàntics, però la idea és que tinguin una vida independent de l'escola, o sigui que l'escola sigui un espai que està allà ubicat a la masia, però que s'hi pugui accedir als jardins independentment que estigui l'escola oberta o no. O sigui, que siguin uns jardins oberts al barri. Potser per la seva configuració sí que s'han de tancar a la nit, això ja ho veuríem amb el projecte, però no serien ni molt menys d'ús exclusiu de l'escola, no, no, serien un nou espai verd pel barri. De fet, i ho explicava el gerent, la idea és que la part de jardins que ara mateix és d'ús més exclusiu de l'escola i que s'utilitza una mica com a pati, es pugui ballar de forma adequada, que ara mateix no ho està, perquè pugui ser d'ús obert també, independentment de la utilització que en faci l'escola. O sigui, aquest espai, aquesta part dels jardins, diguem-ne, el pati, aquest pati de l'escola, això ja s'anava a obrir hi hagués o no hagués projecte pels jardins romàntics, això ja s'anava a arranjar i obrir i ballar adequadament perquè la gent hi pogués entrar al cap de setmana o en qualsevol moment que l'escola no està oberta, però aquesta dificultat que ens ha sorgit amb la plaça de Font d'en Fargues i amb les seves expropiacions ens obre la possibilitat de no només obrir aquest espai del pati, sinó arranjar i obrir tots els jardins de l'entorn de la masia. Creiem que és una bona opció, perquè de fet així ens ho heu fet arribar a l'Ajuntament de forma reiterada l'execució d'aquesta actuació, i esperem en breu explicar-vos quin seria el projecte del jardí, també per consensuar-ho amb tots vosaltres. Ara que tindrem aquest pressupost disponible per executar els jardins perquè ens arriba. No sé si vols precisar una mica més el... No, a nivell molt de detall, com ha explicat la... Sí, un moment, ara ho comento amb detalls per contestar el detall de l'agenda. A nivell de planning, el jardí petit creiem que ja l'obrirem durant el mes de maig, perquè com he explicat abans ja tenim la solució tècnica d'unes portes correderes que permetrien, això s'està encarregant, jo crec que en qüestió de 2 o 3 setmanes estarà fet i podrem tenir l'operativa normal. També cap a mitjans de maig tindríem el canvi d'un projecte per l'altre a nivell d'aprovació, perquè això ho ha de fer la Comissió de Govern a nivell de les inversions, i això permetria començar a licitar l'obra dels jardins romàntics i podríem situar a l'inici a finals d'any, que és el que pensàvem fer amb la plaça Font d'en Fargues. Això no és una qüestió fàctica de buscar què és el millor pel barri o no. Com ha explicat la regidora, com que hem d'aprofitar aquests diners perquè si no desapareixen del pressupost i aleshores no hi són pel barri, hem d'aprofitar un projecte que estigui a punt per poder ser licitable, que vol dir que el puguem contractar. I l'únic projecte que tenim a punt en substitució d'aquell per fer-ho dins el barri són els jardins romàntics. Vull dir que en aquest sentit hem de ser pràctics per tirar endavant. Referent a l'altre, com ha explicat la regidora, continuem amb tot el procés per regularitzar les propietats. El que passa és que això és una cosa que ja abans de Pasqua ens van alertar els advocats que començaven a haver-hi aquestes incidències i ha estat just després que ens han confirmat que el tema es complicarà. Vull dir que es complicarà vol dir que trigarà més temps, però no és descartable que potser en el 2018, l'any que ve, potser estigui solventat. És una situació totalment anòmala i que els serveis tan jurídics de nivell d'expropiació com de patrimoni em transmeten que mai s'havien trobat. Això es va comprar, la que va comprar l'Ajuntament la va comprar l'any 2012, es va comprar una empresa que va exhibir uns títols de propietat que tenia i a més va fer una declaració unilateral que es va inscriure al registre dient que aquella propietat era seva i amb això va tirar endavant i per això avui està inscrita, a més està inscrita en nom de l'Ajuntament, però al anar a expropiar les altres 2 peces que hi ha sota, una no hi ha problema i la segona, que era desconegut el propietari, ha aixecat la mà una persona que està acreditant que ho és i que a més està acreditant que té títol de la següent. Tot això el que ens han transmès els juristes és que s'ha d'estudiar pels responsables de patrimoni de l'Ajuntament, però no serà tan àgil com dèiem. Però això no vol dir que quedarà això aturat a 10 anys vista, no, no. Això nosaltres seguirem des del districte la resolució patrimonial d'aquest tema, com molt bé ha explicat la regidora, hem fet a Arc de Sant Martí, que ja és quasi nostra, i com acabarà sent nostra la plaça Font d'en Fargues. De fet, inclús hi ha els diners i estan dotats per fer els pagaments i fer les expropiacions. L'únic és que ara perdríem aquesta dotació pressupostària. No sé si m'he explicat a nivell del detall. Doncs... Passem al següent punt, que és sobre la mobilitat al barri. Tant a la comissió de seguiment com moltes vegades quan hem parlat al Consell de Barri i amb les entitats, és un tema que sempre ens han fet arribar. Estem a la Font d'en Fargues, és un espai especial, té moltíssims pendents, voreres molt estretes, molts cotxes aparcats al carrer i per tant un espai molt limitat per ampliar per ampliar voreres, la necessitat de fer un aparcament, que ho hem comentat altres vegades en el marc del Consell de Barri, també per poder buidar de cotxes als carrers i poder eixamplar les voreres. Ara més també estem en ple procés de desplegament de la nova xarxa de bus. Des del barri se'ns van fer arribar diferents inquietuds a l'entorn del projecte. També tenim la remodelació del passeig Maragall amb la introducció d'un carril bici, que ho hem tractat molt a fons amb els comerciants i amb els col·lectius ciclistes de la ciutat. De fet, és un eix referencial també dels més importants de la ciutat que no tenen encara carril bici. Amb els comerciants de la zona ho hem parlat moltes vegades i amb les entitats de la zona i ens ho demanen. Doncs bé, hi ha diferents projectes que afecten a la mobilitat en el barri. També amb la idea de disposar d'una mobilitat més sostenible i tenir a l'abast un transport públic de qualitat en un barri molt costerut i difícil, i també altres oportunitats de transport. Jo, si de cas, comento una mica el tema de la nova xarxa, perquè de fet avui hem presentat a tota la ciutat una mica com queda tot el procés de tancament de la nova xarxa de bus. Vam fer dues sessions sobre el tema al districte. Una d'elles, la que vam fer al Guinardó, que és on vau venir molta gent de Font d'en Fargues, va ser la sessió a nivell de ciutat amb més participació. Vull dir que en total aquest procés a la ciutat han participat de forma presencial, només de forma presencial, en totes les reunions que hem fet a la ciutat, més de 1.700 persones que han vingut a les reunions que hem fet a tots els districtes. És un tema important, és un tema que genera interès i que hem tractat molt a fons amb tots els territoris. En aquest procés de participació se'ns han fet arribar més de 380 propostes o dubtes, també aclariments, ja fos per la via presencial, aquestes més de 1.700 persones que van venir a les reunions, o també a la plataforma del Decidim Barcelona, que us animo a entrar-hi perquè si teniu cap dubte, allà estan penjats tots els mapes i tots els recorreguts de la nova xarxa i es pot consultar molt bé. És la plataforma on fem els processos participatius per tota la gent, per tenir cobertes les dues bandes, les persones que volen participar de forma presencial i els que volen fer-ho des de casa seva amb l'ordinador. Doncs repeteixo, a partir d'aquests dos processos, tant el digital com el presencial, se'ns han fet arribar més de 380 propostes o dubtes. Una d'aquestes propostes era una qüestió molt important pel barri de la Font d'en Fargues, que era el canvi de recorregut del bus B23, que serà el que substituirà de forma més tot el seu recorregut el 39, que és el bus que ara ens passa pel barri. La idea era no perdre la connectivitat des de Font d'en Fargues amb el barri d'Horta. I això és una de les peticions que s'ha avaluat durant el procés participatiu i es mantindrà el recorregut del 39 pel barri cobert amb el B23. Això què vol dir? La nova xarxa de bus ens aporta noves línies amb una elevada freqüència. Això vol dir que són línies que ens uneixen al territori de forma ràpida i que els busos passen més sovint que les línies convencionals, que quedaran com a complementàries d'aquesta nova xarxa, i per tant aquí a Font d'en Fargues tindrem el B23 que ens farà el mateix recorregut dins del barri. Després la destinació no és exactament la mateixa. Ens farà el mateix recorregut dins del barri que ens fa el 39 i per tant ens manté aquesta connectivitat amb Horta i a sobre amb una freqüència superior a la que ara té el 39. La nova xarxa de bus funcionarà a tota la ciutat, les 28 línies de la nova xarxa de bus funcionaran a tota la ciutat amb una freqüència d'entre 5 i 8 minuts els dies laborables de 7 a 9, per tant expliquem que estem connectant la ciutat amb un transport en superfície eficient com no l'hem tingut mai. Per això hem hagut de reordenar recorreguts i aquí és on venen les dificultats perquè els autobusos a la ciutat fa molts anys, de fet moltes dècades, que funcionen amb els mateixos recorreguts. Funcionen d'una manera radial, com si fos els barris i el centre. Però a Barcelona ja fa molts anys que no ens movem de forma radial. Igual que per Font d'en Fargues és important comunicar-se amb Horta, també és important per Nou Barris comunicar-se amb zona universitària, per posar un exemple. Tots els districtes guanyaran aquestes línies ràpides, repeteixo, d'entre 5 i 8 minuts en hora punta, i en el cas de Font d'en Fargues no perdrem aquest recorregut que feia el 39. Aquesta era la principal proposta que ens van fer arribar des del territori i l'hem atès amb recursos suplementaris. Fins ara la nova xarxa de bus s'havia implementat a costos constants. Això vol dir treure busos d'unes línies per posar-los en altres, que no és poc, perquè simplement com que teníem una xarxa molt ineficient amb recorreguts duplicats, ja es guanyava velocitat i freqüència, però no suficient. Llavors nosaltres en aquesta darrera fase, que acabarem d'implantar tota la nova xarxa el 2018, a la tardor del 2018, el que hem fet, precisament perquè una de les prioritats de la ciutat és el transport públic, no fer-ho a recursos constants, sinó incrementar el pressupost que destinarem a l'autobús a Barcelona. Això es destinarà uns 5 milions d'euros anuals suplementaris i entre aquests 5 milions hi haurà els diners suficients per posar més busos al B23, que si fa un recorregut una mica menys recte necessita més autobusos per mantenir aquesta freqüència de 5 a 8 minuts i llavors a Font d'en Fargues tindrem les dues coses, el recorregut que volem amb la freqüència ràpida que tindrà la resta de la ciutat. Crec que és una millora pel barri i en tot cas també hi ha altres qüestions de l'autobús que el Pau ens pot explicar i aprofundir, i també del projecte de reforma de Passeig Maragall que afrontarem també en aquest any. No, un momentet. Després de l'explicació d'aquest punt obrim un torn de paraula per tots els temes de mobilitat, però ara l'apuntem la primera, però acabem d'explicar tots els punts de mobilitat i llavors obrim torn de paraula. Intento fer una mica el mapa dels autobusos al barri de la Font d'en Fargues i voltants, perquè és un tema que sabem que és important conèixer la xarxa d'autobusos, que és un transport que fa servir molta gent, i més en barris com la Font d'en Fargues, que és costerut, que fa pujada, que el metro no arriba al barri, per tant és encara més important el servei de transport públic en superfície. Com deia la Mercedes, la regidora, es van fer diverses sessions, una d'elles va ser el Guinardó. En total el nostre districte ha sigut el que més gent ha vingut a les sessions que hem fet per parlar d'autobusos i van sortir diferents neguits. Un d'ells, el que va sortir amb més vehemència, era el canvi de recorregut de la substitució del 39 pel B23, que la idea inicial era que pugés des d'Avinguda de l'Estatut recta cap a la Rambla del Carmel en comptes de fer la volta com fa ara el 39. Això, com ja ha dit la regidora, s'ha acceptat aquest canvi, per tant El B23, que és un autobús que substituirà en part el 39, farà el recorregut perquè ens ubiquem des de la parada de metro de Mundet, baixarà per Avinguda de l'Estatut fins al Cap d'Horta, on ara té el final el 39, agafarà el carrer Lisboa, Tajo, Maragall, Llobregós, fins a la Rambla del Carmel, pujarà pel Boca Nord i farà el mateix recorregut exactament que el 39, idèntic, fins a l'Avinguda de Mare de Déu de Montserrat amb Cartagena, on en comptes de seguir cap a Gràcia, girarà cap a Sant Pau. Entenem que és també una millora el fet de connectar millor la ciutadania dels barris amb els centres hospitalaris, que són espais que generen una mobilitat molt forta, i per tant entenem que és bo tenir aquesta connectivitat directa des de Font d'en Fargues amb Sant Pau, i aquest autobús, la lògica de tota la xarxa de bus és tenir les línies el més vertical possibles, el més horitzontals possibles i algunes que fan recorreguts diagonals. Sí que és cert que en districtes com Horta-Guinardó això d'anar recte és difícil, però en tot cas la lògica és aquesta. El B23 farà a Mundet, el recorregut que us he dit, Avinguda de l'Estatut, Tajo, Maragall, Llobregós, Rambla del Carmel, la Font d'en Fargues, com fa ara el 39, i baixarà per Cartagena i 2 de maig fins a la Mar Vella, fins a la Nova Icària. De tornada, l'autobús farà el carrer Independència fins a Sant Pau, agafarà Cartagena, sortirà a l'Avinguda Mare de Déu de Montserrat i des d'allà farà el mateix recorregut exactament que el 39, és a dir, Mare de Déu de Montserrat, Nen de l'Aro, Garriga i Roca, Montserrat de Casanovas, etc, ja fins a anar a petar pel mateix lloc que va el 39, a la plaça de les Rieres d'Horta, i des d'allà seguirà cap amunt, o sigui, s'allarga el recorregut fins a Mundet, que això també guanya una connectivitat amb el metro. Aquesta per una banda. Com que s'implementa aquesta línia que trepitja el recorregut en el tros de Font d'en Fargues que fa el 39, el 39 es retalla el seu recorregut i acabarà a la plaça Catalana. És a dir, farà un recorregut des de la plaça Urquinaona fins a la plaça Catalana. Donarà servei al barri de la Font d'en Fargues, al tros de baix de tot, el que toca més a Arc de Sant Martí, tota aquella zona, a plaça Catalana. Aleshores, els que són més perimetrals, s'implanta una nova línia de bus també, que és el B25, la B-25, que substitueix la línia 45. És un autobús que farà des d'Horta, des d'on hi ha el tanatori i les cotxeres de TMB d'Horta, on acaba ara el 45, Avinguda de l'Estatut, no, Jerez, perdoneu, Jerez, Avinguda de l'Estatut, tot el passeig Maragall, igual que fa ara el 45, i en comptes de seguir per Maragall cap al centre, com us deia, la lògica és que vagin rectes, baixarà pel carrer Navas de Tolosa per anar al Poble Nou. Horta i Poble Nou són barris que no estaven ben connectats i per tant ara hi haurà una línia que baixi i pugi que enllaçarà el Poble Nou amb Horta. Altres línies que toquen també el barri, més per la zona perimetral, s'implanta una nova línia que és de Bellnou, no en substitueix cap altra, que és la línia H2, que el seu pas pel districte, aquesta línia connecta 9 barris amb zona universitària, més o menys, i el seu pas pel districte d'Horta-Guinardó entra pel passeig de Fabra i Puig, per plaça Castelao, gira per Maragall per anar a buscar Llobregós i puja tot Llobregós fins a la Ronda i des d'allà ja fa tota la Ronda. Per tant, com que Llobregós és l'últim carrer del barri Font d'en Fargues, també a la zona on hi ha el Can Carbassa, a la zona de l'Eure, hi haurà un servei de bus nou que la pujada la fa per Llobregós, per on puja ara el 19, diguem, però a més el 19 es queda tal qual està, un servei nou de bus que connecta amb 9 barris per una banda i amb la zona universitària per l'altra. La tornada es fa pel carrer Dante. I una mica aquests són els grans canvis. Per últim, perdoneu, com que el B23 varia el recorregut del 39 que acabarà a la plaça Catalana, el 55 que ara feia el recorregut fins a plaça Catalana canvia el recorregut i no passarà pel barri, quedarà amb el recorregut entre Montjuïc i plaça Urquinaona. perquè el recorregut des d'Urquinaona cap a plaça Catalana, que feia el 55, queda absorbit pel 939. De tots aquests canvis es farà una implantació en dues etapes. La meitat de les línies que s'han d'implantar seran efectives, les veurem ja pel carrer a la tardor d'aquest any, i l'altra meitat a la tardor de l'any vinent. De totes les que us he dit, l'únic canvi que hi haurà al barri aquest any, aquesta tardor, és la implantació d'aquesta nova línia, que no en substitueix a cap altra, que és d'afegit, que serà la línia H2, que pujarà per Llobregós, vindrà des de Nou Barris, pujarà per Llobregós fins a la plaça Vall d'Hebron i allà agafarà la ronda per anar cap a zona universitària, de tornada farà el mateix, tota la ronda fins a General Mendoza, em sembla que és, que entra, va buscar el carrer Dante i baixa un altre cop cap a Nou Barris. Aquest serà ara a la tardor del 2017, la resta de canvis seran a la tardor del 2018. Per tant, també tindrem temps de seguir explicant molt bé tots aquests canvis, perquè això ha de suposar una millora a la mobilitat dels barris, com deia la regidora, es milloraran les freqüències i per tant això haurem de seguir explicant els canvis a tota aquella gent que agafa l'autobús com a mitjà de transport habitual, perquè això sigui un canvi positiu, que és el que ha de ser. Dir-vos també que hi ha una derivada, que és que quan ja estigui tota la nova xarxa clara, les línies convencionals com queden, es farà una revisió també dels recorreguts dels busos de barri que complementen la xarxa d'autobusos per veure si hi ha algun forat de la ciutat que no queda prou ben cobert per cobrir-ho amb els busos més propers que tenim, que són els busos de barri. Això pel que fa als autobusos. Després del tema del carril bici, que l'Associació de Veïns, em sembla que va ser a la comissió de seguiment, va preguntar com estava el tema dels carrils bici, que sapigueu que estem treballant, com deia abans també la regidora, una millora dels carrils bici de tota la ciutat. S'ha fet un projecte global d'increment dels quilòmetres de carril bici de la ciutat i s'estan fent obres de connexió, perquè el que es vol és que hi hagi una veritable xarxa i no tota una dispersió de carrils que no es connecten entre ells. Un dels carrils que per nosaltres és important a nivell de districte i també pel barri de Font d'en Fargues és la connectivitat entre Horta, Font d'en Fargues, Guinardó i el centre de la ciutat pel passeig Maragall. Això ho estem treballant, encara no tenim una proposta ni un projecte, estem fent els estudis previs, és una artèria important del districte, també del barri, i per tant estem en una fase encara molt inicial per poder explicar-vos el que. Bàsicament estem treballant amb la línia de poder posar un carril bici central que sigui de dues direccions al mig del carrer. Això és així perquè com que tenim carril bus a les dues bandes és difícil ubicar-lo als extrems en un carrer com Maragall. Però en tot cas tindrem oportunitat de seguir treballant aquesta millora per la mobilitat en bicicleta, que és un vehicle ecològic, saludable, net i de tot, i per tant això ho podrem seguir treballant. I sobre el tema de mobilitat... Era comentar tres petits ajustos per acabar. Sí que darrerament hem fet tres petits ajustos molt puntuals a peticions veïnals i que havíem vist al districte. Vam fer una petita intervenció aquí al passatge Gabernet d'habilitar una vorera que no portava enlloc, baixant a l'esquerra, diguem-ne, quan fas continuïtat cap al carrer Ciències, i aquesta s'ha pogut habilitar, hem obert com un caixal, diguem-ne, perquè la gent pugui estacionar el cotxe, perquè pugui ser aparcament, però era una vorera sense ús peatonal, perquè després ja quedava tallada, diguem-ne, per la sortida del túnel de la Rovira. També hem col·locat, i farem seguiment, hi havia una petició insistent al carrer Descans per una senyalització de prohibició d'estacionar, diguem-ne, furgonetes o rolots o cotxes així d'envergadura, que s'estava donant una certa acumulació i també ho demanava l'escola, allà davant, i també hem habilitat la zona 30 a petició de veïns de tota la zona de Doctor Bové. Són petites coses que hem anat fent pel camí una mica per fer més còmode i millorar aquesta... I certament vam tenir el debat a l'anterior Consell de Barri perquè hi havia una proposta inicial d'aparcament dins el barri, això es va revisar, vam tenir reunions posteriors amb veïns i associació de veïns, i ens van plantejar que sondegéssim millor, que treballéssim la possibilitat de poder habilitar àrea verda dins el barri en comptes d'aquest possible aparcament. Això fa un parell de mesos ho hem traslladat a BCM. BCM és l'empresa municipal que gestiona els aparcaments a la ciutat, els aparcaments municipals, i és la que té la gestió de les àrees blaves i àrees verdes. Això els responsables ho tenen en cartera, estem esperant retorn que ens diguin com es pot habilitar, com es podria fer, quin àmbit podria agafar. Això quan tinguem informació ho citarem, ho quedarem i ho comentarem, però ho estem treballant per veure com ho podem organitzar. I ara, si us sembla, hem fet un repàs dels temes de mobilitat que tenim en cartera, que estem treballant o que afecten el barri de Font d'en Fargues. Si us sembla, obrim un torn específic per aquests temes de mobilitat, dels que hem comentat nosaltres o d'algun altre, però específic de mobilitat. Obriríem un torn i després passarem a fer el torn obert, és a dir, que tothom que vulgui parlar podrà parlar, però ara ho fem només sobre mobilitat. Aixequeu les mans bé. Farem... Mirem cap allá. Me digo Carmen y yo quisiera saber, porque no he oído en ningún momento el nombre de Pedrell. ¿Por dónde pasa el autobús cuando vienes del ambulatorio? Porque claro, yo no lo he oído. Vale. No, yo, la duda que quería presentar primero, ya me la ha dicho, que subiría el autobús por Llobregós. Ya eso ya está solucionado. Y ahora quería preguntar por a ver si un autobús de barrio que llegara desde aquí hasta el ambulatorio de Murtra, porque es muy difícil llegar allí. Para las personas mayores es muy difícil llegar allí. Sí, habría la posibilidad de haber un autobús pequeño que nos pudiera llevar hasta allí. Porque no hay ningún autobús directo que desde aquí nos lleve allí. Gràcies. Aixequeu la mà quan... que així... Bona tarda, soc Josep Maria Armengou. Moltes gràcies per tot el de mobilitat, perquè són bones notícies i ja fa temps que les estem esperant. Les preguntes molt concretes, perquè el B23, suposo que tothom té clar que estem parlant de la B baixa, vertical, perquè ningú es confongui amb els Bs que van a Badalona. El B23 i després que s'hi ha afegit l'H2 són articulats, suposo. I això, tu ara ja m'estàs dient, Pau, que no amb el cap, però perquè clar, és impossible passar per la Font d'en Fargues un autobús articulat. Llavors, com serà això? Perquè per la resta de la ciutat aniria molt bé que fos articulat i com no hi ha cap problema que ho sigui el B25, que és el 45, que ja ho és d'articulat per anar a la platja, etc. I aquests dos, a veure, què d'això, el de l'articulació. Després, la qüestió del 117, que aquesta senyora ho ha mencionat així una mica de passada, però també s'havia plantejat en algun moment la connexió pel passeig de la Font d'en Fargues, si això hi ha alguna millora en aquest sentit, i jo celebro, que si no pensava preguntar-ho, que l'àrea verda de moment es posi en consideració, perquè contra el que molta gent es pensa, l'àrea verda és un avenç importantíssim per un barri com aquest, i precisament som els 6 barris únics que quedem a la ciutat dels 73 que no tenim àrea verda, amb la qual cosa el nostre barri és l'aparcament de tots els oficinistes, treballadors, etc., que estan en el passeig Maragall i a Via la Piscina, que estan perfectament comunicats per metro i per autobús. Per tant, seria un pas endavant i celebro que comencin els estudis. Hola, Miquel Berruezo. A veure, jo el que observo és que actualment, i com veig la mitjana de l'edat de les persones que som aquí, no és precisament de joventut, el que observo és que actualment amb el 39 ens desplacem al centre de Barcelona. Amb aquestes opcions que ens heu donat i que en algun moment sembla que són molt bones, potser ho són, però jo no ho veig, ens desplaceu amb 2 autobusos al Poble Nou. l'una a la Mar Vella i l'altra al Poble Nou, no heu concretat a on. No sé si hi ha tanta relació entre la Font d'en Fargues i el Poble Nou o entre Vall d'Abró i Poble Nou, no ho sé. És possible que sí, però jo no ho acabo d'entendre. Jo el que veig és que en qualsevol cas hem d'agafar sempre dos transports públics per poder anar al centre. Amb la qual cosa tot això de la rapidesa, de la freqüència, del no sé què, no resultarà, perquè haurem d'esperar dos autobusos, o l'autobús i el metro, el que es vulgui. No ho trobo tan fantàstic. No ho trobo tan fantàstic. Hola, soy Dora San Juan. Jo una mica volia saber quina capacitat tenen aquests autobusos. Per el que he sentit d'aquest senyor sembla que no s'han articulat, suposo que seran grans, no ho sé. Però jo per el que veig la gent que puja i baixa em feia una mica de por que fos un autobús petit. Només això. Hola, jo soc Inés Rubio. Una de les coses l'acaba de dir ell, que també penso el mateix, que ens dieu que tindrem molta més freqüència, però la realitat és que com a mínim tindrem que agafar dos autobusos, sobretot si volem anar al centre o volem anar a la platja, a la zona del Vela o així. Barcelona és quadriculada a l'Eixample, però la resta no, i ens volen proposar aquest sistema vertical i horitzontal. No sabem bé per què. I tinc els dubtes que he sentit per ahí que si pot tenir relació amb la nova targeta que vol instaurar l'ATM. No sé si anirà per número d'autobusos agafats o com anirà, però al final tothom pagarà en funció del recorregut que faci. I simplement això que per mi no millorem amb aquest canvi, almenys amb aquest barri. Jo soc Pilar Oliver. Reitero el que acaben de dir el senyor Berruezo i la noia aquesta. Considero que els autobusos aquí, en aquest barri, estan molt malament, molt, però no d'ara, de fa molts anys, i crec que per el que esteu dient continuarem estant igualment de malament. Voleu implantar coses que pot ser bo, però jo crec que no, pels anys que porten al barri, que ja són 40 anys, vivia abans al passeig Maragall, o sigui 20 anys més al passeig Maragall. Això del carril bicicleta, factible, segons per qui ho vegi, per la gent jove, però pels que tenim una edat, això no és massa factible, i més els que visquem a la part alta de Font d'en Fargues, perquè la pujadeta de Font d'en Fargues no es pot fer amb una bicicleta, perquè si us fixeu, les bicicletes que hi ha davant del NIC aparcades aquí, a qualsevol hora no n'hi ha ni una, perquè se'ls emporten al centre, però del centre cap aquí no torna ni una, ni una torna, totes es queden cap a baix. O sigui que poden dir molt carril bicis, però jo crec que abans d'això el que tindrien que mirar és el carril bus, que sí que funcioni com Déu mana, sobretot pel carrer Montserrat de Casanovas, pel carrer Pedrell, Alta de Pedrell, o fins i tot per Font d'en Fargues, que no n'hi ha ni un autobús que pugui pujar. O tenim que anar a parar a Horta o tenim que anar a parar cap a Guinardó o altres mitjans, i si no, com fem la majoria, crec, dels que estem aquí, el cotxe privat, particular de cadascú, que cada dia portem a sobre nostre. Vull que això ho anoteu perquè molta de la gent que visquem, sobretot ja dic, al carrer Montserrat de Casanovas o Pedrell, anem tot el sant dia amb l'autobús penjant, perquè no tenim cap mitjans de comunicació bo. Triguem per anar a treballar, on sigui, com a mínim una hora, mentre que en cotxe són 20 minuts o 25. O sigui, això vull que quedi constància. Hi havia algú més que havia demanat la paraula? Aquí davant, pels temes de mobilitat. Un segon que li porten el micro. I tancaríem ja el torn. Per l'altra banda hi havia algú? No m'estic deixant ningú, oi? Mira, yo es un poco ahondar en lo que han dicho antes, ¿no? Que este barrio con las nuevas propuestas que ponéis no mejora en absoluto. Porque el problema, yo vivo en la Montserrat de Casanova, en la parte de arriba. Tire para donde tire, tengo que subir cuesta y bajar cuesta. Por ejemplo, yo he pensado, que no sé dónde lo propondré, igual que lo de los árboles, de subir de Pedré a Montserrat de Casanova. Ay, desde que vienen del Carmelo hasta la calle Marí, la calle, la otra, Fuente de la Mulasa y está Puyoler. Las tres calles son horribles, pero horribles. ¿Por qué no se plantea algo de acceder, de bajar una calle a otra? Eso ya sin contar el tema de autobuses, porque yo lo que veo que el tema de los autobuses no se soluciona. Y el tema de estas mecánicas, pues lo podrían pensar, porque las personas mayores, que son las que no llevamos coche, pero que todas dependemos de la rodilla, del pie o de la vista. Entonces, por favor, yo le quería preguntar, cuando ustedes hacen una normativa, dice, tenemos demanda, por ejemplo, el carril de bicicleta. ¿Demanda de quién? Por ejemplo, de este barrio, de la gente mayor, no creo que tengan demanda de un carril de bicicleta, porque la gente mayor tenemos otros problemas. Porque la gente joven tiene bicicleta, tiene coche, pero las personas que vivimos solas y somos mayores, a ver cómo lo arreglamos. Este barrio, con lo bonito que es, que todo el mundo, ¡ay, qué bien vivir en Font d'en Fargues! Pues no, señores, la Font d'en Fargues no es grata para vivir. Moltes gràcies. A veure, un moment, jo volia... Ah, perdona. Això és Nuri. Has dit que afegiries el V23 aquest, no? Afegiries el fins a Montbau. Sí, acosta't més al micro, sisplau, que no et senten. A Montbau que tenim de fer nosaltres, a Montbau. Una mica més i anem a Vall de Bon, que és on tenim els metges, dic jo. És diferent. Clar. Seria una mica, no sé, penso jo, a Montbau una mica més i arribem a Vall de Bon. Gràcies. Intento respondre. Pel carrer Pedrell preguntava la senyora Carmen, he intentat anar ràpid, no sempre me'n surto, de pujada des d'Horta cap a Font d'en Fargues, el recorregut és exactament el mateix que fa ara el 39, el farà el B-23. I per tant, el B-23 pujarà des del cap d'Horta, agafarà el carrer Lisboa, Tajo, Maragall, Llobregós, Rambla del Carmel i Pedrell fins a anar a buscar la baixada cap a l'escola Arquiris i sortir a plaça Catalana per anar a Amílcar vers a Montserrat. Per tant, pel carrer Pedrell passarà el B-23. Un segon. Vaig per ordre. La pregunta era si passarà un autobús pel carrer Pedrell, la resposta és sí. Igual que passarà el 39, passarà el B23. Amb la diferència que es millorarà la freqüència respecte a la que hi ha actualment del 39, la freqüència, com deia abans la regidora, serà d'un autobús cada 5-8 minuts, que és millor freqüència que la que ara dona el 39, com segur que ja saben. El tema del bus de barri cap al cap del Carmel, això és un tema que ja havia sortit en algun Consell de Barri i com deia al principi, ara el que estem fent és redibuixar les línies convencionals, les que són autobusos grans, i quan tinguem tot el mapa de com queden les connexions amb autobús dels grans, dels normals, farem aquest exercici que també volem fer de veure si els busos de barri estan donant aquesta connectivitat dels veïns i veïnes amb el seu CAP, amb els seus equipaments més de proximitat. I un dels temes que tenim detectat és la connectivitat de part dels veïns de Font d'en Fargues que tenen el CAP del carrer Murtra, el CAP Carmel, i per tant aquesta connectivitat és un dels temes que volem també mirar de millorar. És un tema que també l'associació de veïns ens havia traslladat fa temps i és un tema que abordarem ara que ja tenim la foto de les línies convencionals i la nova xarxa. El tema de si la nova xarxa seran articulats. La nova xarxa el que pretén és que siguin busos d'altes prestacions i que per tant les freqüències, les capacitats siguin millors. Ara, per la Font d'en Fargues no hi cap un autobús articulat i per tant sí que la nova xarxa preveu que la majoria de línies, totes aquelles que es pugui, siguin autobusos dobles, fins i tot alguns, com ja funciona des de fa alguns anys, busos biarticulats, però això a Font d'en Fargues no hi cap. Per tant, la línia B23 serà una línia d'autobusos normals, com ara de tamany convencional com el 39. La línia H2, que passa per la Teixonera i pel Carmel, 3 quarts del mateix, seran autobusos normals perquè si no, no passarien. El tema del 117 i de la connexió pel passeig de Font d'en Fargues, que també sortia, que ho deia el Josep Maria, tot això en parlarem en un segon moment quan tinguem la foto feta de la resta de línies. El tema de l'àrea verda, doncs això, a mesura que anem tinguent notícies les anem compartint i mirem com això pot ser una bona eina de gestió de l'espai públic perquè no es doni això que comentaves de gent de fora del barri que aparca tot el dia i que es mou des d'aquí amb transport públic i per tant que l'espai públic que hagi de ser aparcament sigui preferent per l'ús dels veïns i veïnes com vosaltres. El tema de les connectivitats, el que estem fent amb la nova xarxa de bus, i això és un projecte que no és nou d'ara, sinó que fa molts anys que està proposat el projecte de la nova xarxa de bus, el que fa és un canvi de paradigma de la mobilitat en superfície. Ara, quan agafem el metro, anem en metro, és un sol transport, és una xarxa que funciona com un sol mitjà de transport. En canvi, la xarxa d'autobusos no té aquest funcionament de xarxa, sinó que funciona per línies sueltes. Cadascú se sap les línies que més o menys passen per a prop de casa seva i més o menys on el porten, però no hi ha aquesta relació entre les línies, que és el que es vol guanyar amb la nova xarxa. Per fer aquest canvi de model i abandonar aquest model radial on moltes de les línies van cap al centre i cap a plaça Catalunya, Urquinaona, tot aquell nus de la mobilitat de la ciutat, per abandonar aquest model radial el que es fa és dibuixar tot de línies que més o menys tracin una malla senzilla de fer servir i per tant que s'estructuri amb línies verticals que totes es diuen una B baixa de vertical i un número imparell i tot de línies horitzontals que totes les línies es diuen H i un número parell i algunes diagonals que es diuen D de diagonal i un número desena. Per tant, és més fàcil fer servir l'autobús i tota la ciutat, un 95% de la població de Barcelona, amb la proposta, pot anar d'una punta a l'altra, qualsevol altre punt, fent un transbordament. Sí que és cert que això és un canvi de model de la mobilitat amb autobús, però tot i comptar el temps del transbordament i, per tant, de deixar un autobús canviar a l'altre, fins i tot comptant aquests temps, com que es racionalitza i s'optimitzen els recursos, la xarxa serà més ràpida en fer aquests desplaçaments. I aquest és una mica el motiu de fer aquests canvis. No és la voluntat de connectar Horta amb el Poble Nou, sinó de connectar tota la ciutat entre ella d'una manera més ràpida i eficaç. Llavors el que es fa és que les línies són verticals. El B21 va des de les Torres Mafre recte fins a Montbau, el següent és el B23 que va des de la Mar Vella fins a Mundet, el següent és el B25 que va des del Poble Nou cap a Horta Font del Gos, el següent és el 27 que va una mica més enllà i totes les línies i cap a l'altra banda tenim el B19 que pujarà per Sant Joan i agafarà la carretera del Carmel i anirà a Vall d'Hebron. Tot aquest entramat de línies el que dibuixen és un mapa més racional que millora la mobilitat en superfície. El tema de la capacitat ja ho hem comentat, seran busos convencionals de 12 metres i el canvi de xarxes per millorar la mobilitat. No té cap relació amb la implantació de la T-mobilitat, que és un altre projecte que s'està fent en paral·lel. És cert que la mobilitat al barri de la Font d'en Fargues és dificultosa per l'orografia i per la disposició del barri. Nosaltres entenem que el fet que en comptes de millorar la freqüència de pas de l'autobús que creuarà el barri de banda, que serà el B23 i tindrà una freqüència, insisteixo, d'entre 5 i 8 minuts, és una millora substancial pel barri de la Font d'en Fargues. El tema del leasing, en paral·lel s'està fent una nova contracta del leasing que entrarà en vigor l'any vinent, que incorpora que les bicicletes siguin elèctriques i per tant també serà més fàcil que la gent que deia que agafa de baixada però no retorna també pugui retornar perquè les bicicletes seran elèctriques i per tant serà una mica més senzill. I el tema del carril bus, a nosaltres el procés d'implantació de la nova xarxa millora les infraestructures que té els autobusos i per tant es prioritza el pas dels autobusos arreu on es pot. Nosaltres no podem posar un carril bus al carrer Pedrell o a Montserrat de Casanovas perquè en els carrers on només hi ha un carril de circulació no pot ser carril bus o si no, no podria passar ningú més. Per tant, allà on es pot es millorarà i es posaran carrils bus, però això no serà a tots els carrers per on passi la xarxa. Sí que és cert que es millora substancialment el nombre de quilòmetres que tenim de carril bus. Si us sembla, com que els temes de mobilitat, no sé si hi ha alguna cosa més, si no fem el torn de preguntes de la gent que ja ha anat apuntant. Per Sardenya. El 39 farà el mateix recorregut des de la plaça Catalana cap a baix, per tant el mateix recorregut que hi ha ara el 39 des de plaça Catalana seguirà fent-lo. En tot cas, si voleu els temes així més concrets, si voleu jo ara obriria el torn obert de paraules, que hi ha gent que ha fet l'esforç d'apuntar les preguntes, les responem i qui tingui dubtes concrets de carrers o així, després... Sisplau, després ho parlem amb el mapa si cal i ho mirem. Us vaig cridant un a un, sí que us demanaria que els que hagueu apuntat temes que ja hem parlat, si de cas comenteu la resta de temes però ens saltem els que ja hagin sortit. El senyor Benjamí Pinyol està endavant. Hola, bona tarda. Perdoneu que torni a insistir sobre el tema de la davallada de Gallecs. Vam quedar a l'última reunió de districte, ens veu demanar el telèfon, vam quedar que els tècnics es posarien en contacte amb nosaltres perquè vam manifestar que les jardineres, al tindre enfonsat el cul, van recollint l'aigua de pluja, que últimament hi ha bastanta pluja, i ens l'injecta cap al mur que ja tenim molt malament. Ningú ens ha trucat i a l'últim monogràfic també vam parlar d'aquest tema i no ens ha trucat ningú. Llavors fa 2 anys sí que ens van enviar una empresa a veure com podien arreglar això i es van espantar. Van dir que tal com estava això requeria una actuació molt important. A veure, jo proposaria que ho sallessin en plàstics. A lo millor d'aquí al setembre que començaran les obres per evitar que les jardineres vagin acumulant aigua, doncs home, potser les podem sellar en plàstics i així evitarem que se'ls inundin els pàrquings. Tinc fotografies, no? I llavors l'altre tema que també vam comentar que està lligat amb això és quan ens van fer els nous carrers del Plan Zapatero, que van apujar les aceres, les van muntar sobre l'acera antiga, que ens va quedar l'entrada al pàrquing nostre més baix. Ara aquesta aigua que baixa de la davallada de Gallecs se'ns cola a dintre la comunitat i va baixant per la cera, que és un perill, perquè això tinc fotos també, oi? Es veu com va baixant per tota la cera fins a Arc de Sant Martí. Llavors el que vam proposar ja al senyor Manuel Franco al seu dia, ja fa 4 o 5 anys, o 6 o 7, és que allà es havia d'haver fet un recollidor d'aigues, una cloaca, a davant, no? Sortint de la davallada de Gallecs, que allò està molt embossat, i que aquesta aigua ja no continués cap a la cera ni cap a dintre la comunitat. Jo crec que això, quan facin l'actuació de la davallada de Gallecs, a la vegada és fàcil de fer, no? Prendre el mateix d'això. Vinga, gràcies. Moltes gràcies a vostè. El senyor Carles Parcerisses, aquí davant. Bona tarda. He demanat per escrit el tema de manca de papereres al carrer Verema, que és un carrer que té 150 metres aproximadament i ni abans ni després del carrer hi ha una sola paperera. Amb l'enllaç amb Mas Pujol el mateix, vull dir, no existeixen papereres en aquella zona. Sembla que l'empresa de neteja no hi vulgui passar o no s'entén massa. I després la segona queixa que he fet ha sigut l'enllaç Frederic Rahola Maspujol, que sembla que hi ha una manca de senyalització horitzontal per no sé quin motiu els vehicles aparquen d'una manera que és molt difícil fer el gir. Hi ha manca de visibilitat i algun accident per la manca de senyalització horitzontal i per masses vehicles aparcats. Potser el que manca allí és un pas de vianants. A l'enllaç de Maspujol amb Frederic Rahola. És un gir a la dreta que és molt dificultós. S'hi va intentar posar una ratlla groga, ha desaparegut la ratlla groga, hi ha una senyal que no la respecten massa i és un tema de manteniment puro i duro, vull dir, tema amb senyalització horitzontal s'arreglaria. Gràcies. Perfecte, gràcies a vostè. La senyora Ana Pérez. Aquí. Hola, bona nit. Se'm sent bé. Jo només us volia preguntar com estan les obres de millora de les escales del carrer Camil Oliveres, que aquesta millora d'aquestes escales ja va quedar pendent de l'antic mandat. No sé per què no es va fer. Quan vosaltres veu recollir propostes que us féssim els veïns doncs, de quines millores proposàvem, aquesta proposta jo us la vaig adjuntar, em sembla que va estar acceptada i a més va tenir no sé quantes adhesions, bastantes. I la meva pregunta és això, quan veurem el projecte i quan veurem les obres. Gràcies. A vostè. El Xavier Escalante ha marxat. Preguntava un tema de la problemàtica d'excrements de gos que hem comentat al principi, que ja s'està fent una campanya. La senyora Mari Carmen Blas, que també ha marxat i contactarem amb ella perquè ha deixat el contacte. El senyor Juan Antonio Pérez. Agrair-vos primerament que heu posat per fi la marquesina a l'institut, al principi del carrer Penyal, i agrair-vos també que heu reparat l'esquerda que n'hi havia des del número 17, més o menys, fins al 50 i pico del carrer Penyal. Això agrair-vos que s'ha fet. Després hi poso aquí en el paper robatoris i seguretat. I això, quan dic robatoris, enllaço amb el que parlaven abans de la plaça de la Font d'en Fargues. Des del mes de novembre, octubre-novembre de l'any passat fins al dissabte que van entrar i el diumenge que van vindre el llogater del pis, que és l'últim que han robat fa 48 hores, han robat 5 domicilis del carrer Penyal. 5. No m'estranya, ni a ningú dels que visquen allà no s'estranya, perquè és tal l'apariència, excepte que s'està conservant el pàrquing que se va fer i el parquecito per nens, que això se cuida i se cuida per tothom, les altres coses, per què us ho dic això? Perquè han entrat per enrere, per la muntanya. L'està abandonada totalment. És molt senzill entrar a les cases per la part d'endarrere i no per la part del carrer Penyal. Si encara sobre ara, no sabem quan fareu el manteniment, perquè tampoc heu dedicat una part, aunque fos mínima, per netejar, per polir, per endreçar totes aquestes coses, totes aquestes qüestions que fa el Maurici Vilomare de l'autor Col fins a Verge de Montserrat, perdó, fins a... no, a Verge de Montserrat no, perdó. Montserrat de Casanovas, gràcies. A Montserrat de Casanovas, aquesta vorera d'aquí, de la part de muntanya, perdoneu, escolta, se colen cap allà. Per què? Perquè ho veiem tot allà i ja vigila. Clar, això t'ho dius. Home, la Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra que passen per allà, en el moment que trepitgen 5 metres ja no poden veure. Per què? Perquè no està netejat. Perquè hi ha herbes o herbes. I se poden amagar de qualsevol manera, de qualsevol lloc. I això que ja se va donar les gràcies per part de l'Associació d'Amics i Veïns de la plaça de Font d'en Fargues quan se van fer les actuacions de neteja. Això ja va quedar clar. L'única cosa que us ho dic, que patint per l'enraderiment i patint perquè fareu l'actuació de manteniment, sisplau, perquè es pugui veure des de baix, perquè pugui vigilar i donar-li ordres a bé a la Guàrdia Urbana i als Mossos d'Esquadra que facin un passeig per aquí, perquè és que si no patirem. L'últim robatori ha sigut el dissabte, aquest dissabte. Hi ha 5 robatoris des del mes d'octubre i novembre fins abans d'ahir. Jo l'única cosa que us ho dic, que sisplau, procurar que els nostres veïns, que nosaltres mateixos no pensem que els de Villa d'Arriba i Villa Abajo hi ha una diferència molt gran, que tots són iguals, però que almenys, ja que no fareu res, fareu un manteniment. Senzillament. I que tota la muntanya que és vostra, que és on està el pàrquing, que arriba fins a la corba de Maurici Vilomara, mantenir-la neta, sisplau, i la part de Maurici Vilomara, tota la muntanya que va des del doctor Coll o des del número 44 de Maurici Vilomara fins... I torna a sortir Montserrat de Casanovas. No, ja ho he dit bé, ara, no? Ara sí, ara sí. Exacte, ho dic bé. Vale, doncs aleshores, sisplau, a veure si no us podeu dir: escolta, mira, no serà aquest mes, però d'aquí a un mes o un mes i mig, perquè si no, no es continuarem entrant per enrere, no per el carrer Penyal. Gràcies. Perfecte, gràcies. El senyor Josep Maria Armengou. No, no, sol un segon. Sisplau, aviseu a la Guàrdia Urbana, sisplau, aviseu a los Mossos d'Esquadra, sisplau. Entès, entès. El Josep Maria, algun dels temes ja han sortit, per tant... destacar allò nou, però intentem. Molt més ràpid. Jo he apuntat 3 temes de parcs i jardins, però n'han sortit coses i el que queda per mi és molt ràpid. El primer, la masia de Can Fargues. La masia de Can Fargues, sempre la lluita, tot va anar dedicat a la masia, que ha tingut un èxit esclatant el que s'ha aconseguit. Ens ha costat molts anys, molt d'això, la dedicació de la pedra, i ara ve lo de la dedicació dels jardins, que són molt importants. Aquests jardins, jo dedueixo, pel que diu el gerent, he entès que ja hi ha el projecte a punt. Aquest projecte a punt, jo soc dels primers que va manifestar de voler estar en aquesta comissió, jo no he vist res, no sé res d'aquest projecte. És a dir, sisplau, la pregunta és molt concreta, projecte a punt, veiem-lo de seguida, ens l'ensenyeu, que puguem participar-hi i que contempli després que això es faci dintre d'aquest mandat, separat, com ha plantejat algú per aquí, separat del funcionament de l'escola, lògicament, amb un horari de parcs i jardins i no amb un horari escolar, perquè els parcs i jardins funcionen el diumenge i les escoles no, i els dissabtes, i que a més conservin el seu estil romàntic inicial, que està en contradicció amb la majoria de normatives d'accessibilitat, etc. i tot això. I s'haurà de fer molta cura, però parcs i jardins, com el Jardí Altimires, el carrer Mandri, o la Vila Florida, o altres jardins que són finques antigues amb un pes propi patrimonial, doncs ha de conservar el seu estil de tipus parc de laberint, etc. Això respecte a la masia. Respecte a la jungla, no sé si tothom coneix la jungla. La jungla, la gent que estem treballant en coses de patrimoni aquí al barri, si no us ha arribat us arribarà de seguida, una carta que hem fet amb l'Associació de Veïns també del Guinardó, amb el que has explicat, Eduard, ja ens en refiem d'això, aquests contactes que feu amb la propietat, etc. Però el problema gros és que un dia hi haurà un incendi que acabarà amb la massa forestal i els arbres són públics. Encara que siguin privats, són públics. És un pulmó enorme, independentment que allò sigui una propietat privada. Aquest incendi es va produir fa 3 o 4 setmanes, en diumenge, després de l'aiguat que hi va haver el divendres, que va ser un aiguat bestial. Si no, ja no tindríem aquests jardins. I a més, tots els pins estan plens de processionària. Per tant, us demanem, i això es pot fer d'ofici, que Parcs i Jardins es presenti allà, tingui una actuació que si no la fa la propietat, la fa a l'Ajuntament i li passa la factura a la propietat. Però s'ha de protegir els jardins. Per últim, respecte al Parc del Guinardó, també s'ha explicat alguna cosa ja d'aquella reunió que vam fer i seguim reclamant que el parc quantitativament més important que té la ciutat de parc intern amb hectàrees està en una situació molt deixada i ha de tenir una inversió de diners que no té. Que a més això augmentarà perquè cada vegada més serà un circuit que per sort està ben controlat de l'accés al Turó de la Rovira, cada vegada hi haurà més gent de tots els països que anirà coneixent les maneres simpàtiques de baixar pel Parc del Guinardó, em sembla bé, però que això ha d'haver-hi una cura i un manteniment del parc que no hi és. Gràcies. Gràcies. El senyor Carlos Oliva? Sí, què ha dit? Sí? Ah, allà, perdona. Vine per davant, perquè si no acabarem lligant al públic. També us he deixat dues fotos. Sí, sí, està tot junt. Així les podem exposar. Ah, sí, home. Hola. Després me les tornes. Sí. Jo parlo pels veïns del número 57. Sí? Ara millor? Jo parlo pels veïns del número 57 del de Pedrell. Com podeu veure a la foto, tenim 5 contenidors just al davant des de fa un munt d'anys, és a dir, no compartim els contenidors amb la resta de veïns i llavors les voreres ja es podeu veure, hi ha un metro escaig per poder passar, també hi ha, per exemple, senyals, també hi ha senyals que evidencien que no es pot passar, no sé si ho veieu, sí? Llavors, el que nosaltres demanem és un canvi en aquesta altra vorera. A ningú li molestaria posar aquests contenidors, o si més no dels 5, podien posar 2. I així evitaríem molèsties als mateixos veïns de sempre i podríem compartir amb ningú, perquè en aquesta vorera no n'hi ha ningú i no viu ningú i no molestaria ningú. Això és el que demanem. Pensem que és senzill, que es pot fer, que és fàcil. No demanem ni canviar el 5, però mínim 2. Els de cartró, els de vidre, el de paper i vidre no faria falta, però els altres dos pensem que és factible. Amb aquest canvi guanyaríem moltíssim. A sobre que la gent podria passar, perquè sobretot els dijous no es pot ni passar per la vorera, de tota la brossa que posa tothom i res més. Perfecte, moltes gràcies. Si em torneu les fotos les deixem amb l'escrit. Ara hi havia el Javier Turón. Sí, esto es una cosa rápida. Son 4 o 5 árboles. Un segon, la resta... Si podemos mantener el silencio, pero si no, no sentimos al señor Turón. Son 4 o 5 árboles, o sea, pinos muy altos, que están entre Pintor Pradilla y Montserrat de Casanovas, número 18-16. Es un triángulo. Y allí yo he ido a la calle Tarragona, a parques y jardines, se lo he dicho a los bomberos, todos me dan la razón, pero o sea, es un triángulo que es tierra de nadie. O sea, no pertenece ni al parque ni nada. Entonces estos árboles son muy altos y los vecinos, o sea, estamos aterrorizados en los días de vendaval porque se tuercen hacia las casas y hacia el cable de la luz, además, tocando los cables. Pero eso no hay nadie que haga caso. O sea, os lo dejo para que os mováis. Al 010 también se ha llamado, lo miráis. porque verdadero terror. Cuando nevó la última vez cayeron varios árboles, por suerte esos no cayeron, pero a la próxima nevada del año que viene caerán. O sea que no se puede tampoco estar así. Perfecte. Vale, gràcies. A vostè. El senyor Manel, o Manuel, perdoneu, Gallardo. Allà. Bona tarda. Jo volia comentar aquí una mica que hi ha uns parterres al carrer Mas Pujol entre els números 13 fins al 19, que ben arreglats, donen goig de veure'ls, però la veritat és que estan bastant malmesos i no és perquè no hi hagi una dedicació de part dels treballadors a fer-ho, sinó que hi ha un incivisme total de les persones que passegen els gossos per allà. Hi ha unes senyals que sí que prohibeixen trepitjar la gespa, trepitjar els parterres, però que se les pisa tothom. Llavors, vull dir, jo penso que per tenir-los com estan, quasi millor, estarien millor enrajolats, que seria més higiènic, perquè la gent allò ho confon una mica com un pipicant, un cobert. Hi ha un percentatge de persones que sí que van amb el seu gos de lligat i recullen els excrements, i després hi ha un percentatge bastant elevat, com que no hi ha vigilància, que ho fan allà als parterres i no ho recullen. Llavors jo ja vaig comentar en alguna ocasió amb gent que ha vingut per allà de posar inclús una petita valla de fusta tractada d'una alçada del màxim entre 25 i 50 centímetres, que penso que això dissuaria la gent i els gossos d'entrar-hi. Si no, també una altra solució seria la vigilància i la sanció. Jo veig que ja la gent ara deixa els gossos sueltos, gossos joves, grans, i venen els treballadors, arreglen un dia, el deixen perfecte per allò, i a l'endemà ja hi ha uns forats i uns socs que els gossos rasquen i caven, i llavors volia plantejar aquí per si hi ha alguna possible solució, perquè ben arreglats donen goig, però tal com estan donen fàstic. Gràcies. A vostè, el senyor Josep Rubió, aquí davant. Bona tarda, nit. És un tema molt concret. Tinc uns papers a davant en els que hi figura el logotip de l'Ajuntament de Barcelona a l'esquerra i a la dreta Barcelona de Serveis Municipals SA, amb el títol Anàlisi i oferta, precomercialització, aparcament de 250 places, Font d'en Fargues, modalitat abonaments plurianuals. La comunitat de propietaris de 6 i 8 de Pedrell, quan vam veure això, es vam espantar. Van venir aquí, van comentar el tema, comentar exclusivament, però hem entrat documentació al registre de l'Ajuntament de Barcelona, el 24 de l'11. No ens han contestat res d'això. Llavors, primer de tot, ens agradaria saber aquesta petició, que a la fi a la cap és la contestació només a una instància que nosaltres hem fet, si es farà silenci administratiu, si es contestarà, què es farà amb tot això, diguéssim. Perquè volem saber els antecedents que hi consten a l'Ajuntament d'aquest afer, perquè pot ser un afer importantíssim. Aquest és un tema. I l'altre és purament de veient l'interès que la plaça de la Font d'en Fargues s'ha suscitat i el problema de la propietat que s'ha esmentat aquí, voldria saber si l'expedient d'expropiació està en fase de tractes amb aquest possible propietari o bé ha estat el jutge el que ha aturat el procediment, perquè hi ha justipreu pel mig s'ha anat allà i d'alguna manera el jutge ha dit no se continue i hasta que no se arregle esto la cosa no va hacia adelante. Llavors voldria saber això. Moltes gràcies. A vostè. I per últim, el senyor Juan de Dios González, allà al final. No sé si arribarà al... Buenas tardes. A ver, yo voy a hablar de la fuente de la Mulasa. Está dejada de la mano de Dios. Los basureros tienen obligación de pasar, sobre todo a baldear los domingos por la mañana. Acércase el micro, por favor, que no se le oye bien. Sí, casi si hablo yo sin micrófono, se escucha igual. No, es que no se oye, de verdad. Póngase el micro recto para la boca. ¿Así? No... ¿Así te parece? Ahora bien? Mucho mejor. Ahora, gracias. Está bien. Bueno, en la fuente de la Mulasa no pasan a limpiar, no baldean. Tienen que baldear todas las noches del sábado al domingo y pasan. Llegan a Montserrat de Casanovas y no suben. Cuando hay que limpiar los contenedores, no suben porque son camiones muy grandes. Cuando hay que baldear todo el pasaje de la fuente de la Mulasa, no se baldea, no se limpia. Hay un solar que no hay nada más que gatos y está dejado de la mano de Dios. Tenéis un solar también en el número 59 o 61, que es del ayuntamiento, que está lleno de hierbas, no hay nada más que gatos. Las hierbas, sobre todo la parentaria, es muy alérgica a la gente. Tenéis de mirar de limpiarlo. Y sobre todo, la fuente de la Mulasa está muy dejada, igual que todo el barrio de Montserrat de Casanovas para arriba. Está muy dejado. Tenéis un hijo aquí que lo estáis dejando morir. Tenéis que hacer algo por él, no es todo para abajo. Nada más. Moltes gràcies. No hi havia més preguntes, si de cas ara farem resposta per escrit. No, un segon, ara fem resposta perquè n'hem fet 10 o 12 i 12. I després, si cal, obrim un altre torn, però com que són moltes, farem primer una resposta. El senyor Benjamí Pinyol, aquí davant, que deia el tema de les filtracions, això és un tema que ja vam quedar el dia de l'últim Consell de Barri, que en el moment de fer l'actuació a Baia de Gallecs no és només posar l'ascensor inclinat. Sisplau, la gent... Podríem mantenir una mica de silenci perquè la gent que porta esperant molta estona a rebre respostes pugui rebre-les com cal. Gràcies. El senyor Pinyol, en el seu moment ja vam dir que en el moment de fer l'actuació de posar al dia la de Baia de Gallecs amb la millora d'accessibilitat que suposa l'ascensor inclinat ja atacaríem tots aquests problemes. En tot cas, els contactarem quan haguem abans de començar l'actuació per revisar tots els temes aquests concrets que vostè apuntava i que nosaltres ja tenim pendent abans de començar a poder contactar amb els veïns que hi ha aquestes afectacions per resoldre-ho del tot. En tot cas, el tema que comentava de poder fer alguna cosa fins aleshores ho revisarem amb serveis tècnics si es pot fer alguna cosa fins aleshores. Senyor Parcerissa, que deia el tema de les papereres, nosaltres tot el que és... No hi és. En tot cas, com que tot el que és millora del mobiliari urbà, allà on es pot, perquè la paperera en una vorera molt estreta hi ha llocs on no hi cap, mirarem si al carrer Barem es pot afegir alguna paperera. Ara estem fent el mateix a Doctor Bové, que també és un carrer molt llarg, que no és ben bé al barri, però és un carrer molt proper, que sí que també eren molts metres lineals de voreres sense cap paperera, sense cap banc, i ara farem una intervenció, si no l'hem fet ja estem a punt, de posar-hi alguns bancs, papereres, i per tant revisarem també el carrer Verema i el tema de senyalització. Les obres a les escales de Camil Oliveres, nosaltres aquí hi havia una proposta que era fer accessible, per fer-ho accessible sortia una rampa amb molts trams de rampa que acabava no sent ben bé accessible i és un projecte que nosaltres no està previst actuar-hi. Sí que vam prioritzar, per exemple, l'ascensor inclinat de Baia de Gallecs, que són un munt d'escales i que vèiem que allà hi podíem fer una intervenció contundent que millorés la mobilitat del barri per les persones. A Camil Oliveres vam mirar el tema aquest de les rampes i no sortia una bona proposta. En tot cas, això també va sortir al Consell de Barri, si no equivoco, del Guinardó, i és un tema que seguirem mirant si hi ha alguna solució per fer alguna actuació a Camil Oliveres de millora de la mobilitat, perquè sí que és cert que aquest és un barri que fa pujada, que a alguns carrers la connectivitat no és tot lo bona que podria ser, com Camil Oliveres, i per tant ho hem de mirar. El Juan Antonio comentava els temes de marquesina i de manteniment, i a banda tot el tema de robatoris i del manteniment associat a la facilitat o no d'aquests robatoris. Nosaltres, d'entrada, a Guàrdia Urbana pren nota de tot el que aquí en els Consells de Barri va sortint. Nosaltres ho traslladarem tant a Guàrdia Urbana com a Mossos d'Esquadra si hi ha aquest repunt que comentava. Sí que és cert que és una dinàmica que s'està donant arreu de la ciutat, que sembla, per les dades que hi ha, que està començant a remetre el tema dels robatoris a domicilis, però sí que és un tema que Mossos i Guàrdia Urbana estan a sobre i, per tant, si aquí hi ha aquests 5 casos que deies en poc temps, ho passarem. I tot el que puguem fer de manteniment per facilitar que això no es pugui donar, siguin en solars municipals el manteniment que anem fent. Ara al maig comencem una campanya de desbrossada de tots els solars municipals per tenir-los al dia, o si no són solars municipals, instant a les propietats a tenir els solars en condicions, com ja vam fer allà a l'entorn. Tots els temes que deies, Josep Maria, nosaltres el projecte el vam presentar a l'Associació de Veïns de Font d'en Fargues i el vam presentar també a l'Escola Eura com a un col·lectiu de gent molt proper a l'escola que també entenem que han de ser usuaris i usuàries des de ben petits dels jardins romàntics, i per tant el que podem fer és tornar a mirar de fer una explicació d'aquest projecte. Si no, l'Associació de Veïns el té, l'AMPA de l'Eura el té i d'això. En tot cas, com que aquest tema semblava que anava per una mica més llarg, el que podem fer és, com que ara pren certa velocitat que no esperàvem, poder tornar a fer una sessió explicativa, igual que vam fer amb l'ascensor de Baia de Gallecs, o que en el seu moment també vam fer explicant el projecte de la Font d'en Fargues in situ, que per desgràcia, com ja hem dit, no podem fer amb tota la premura que ens agradaria. El tema de la jungla, ja ho hem comentat al principi, estem a sobre del tema, amb totes els condicionants que té, que allò sigui una propietat privada i que per tant des de l'administració pública no hi podem actuar directament, i també amb l'afegit que els ocupants tampoc ens deixen accedir-hi ni parcs i jardins ni ningú. Ja s'ha intentat també intentar fer de mediadors entre la propietat i els ocupants. Tot això ja s'ha anat fent des de l'Ajuntament, intentar aquests contactes. En tot cas, nosaltres confiem que el moviment judicial que està fent des de la propietat pugui a mirar de resoldre aquest tema, i estarem atents com a administració i segur que també com a barri de veure si el dia que es donés el desallotjament a mirar quin ús se li pot donar, insistint en una pastilla que està qualificada d'equipaments, efectivament, però de titularitat privada. I el tema del Parc del Guinardó ja ho vam comentar, que sí que és una cosa que tenim detectada, que hi volem actuar, i que el que hem començat és fent unes fitxes de propostes d'actuacions per posar al dia el Parc del Guinardó, posar al dia perquè no s'incrementi aquesta manca de manteniment que comentaves. El tema del canvi dels contenidors ho mirarem. Sembla senzill, però no sempre ho és. Són carrers que són complicats i que per tant hem d'acabar de veure que no hi hagi cap cablejat, que no hi hagi res que impedeixi la recollida per part dels camions, així com també que el camió, un cop entra en aquest carrer, pugui sortir per alguna banda. Revisarem això i si no hi ha més impediments que aquests ho mirem de reubicar, sigui tot el pack de contenidors o sigui només una part, com dèieu. En tot cas, ho mirem i com que tenim, em sembla, el contacte, us responem alguna cosa més concreta, però ho revisarem i si és possible, per això que us dic de la sortida dels contenidors, no són carrers molt senzills, la sortida des d'allà, però per poc que pugui ser ho mirem. Correcte, moltes gràcies. Es tracta sobretot de compartir amb d'altres. Nosaltres ja hem patit molt. I si és possible ho mirem i si no us expliquem el per què no és possible i com a mínim donar aquesta resposta. El tema dels pins del carrer Pintró Pradilla i Montserrat de Casanovas també han hagut de marxar. En tot cas, com que queda el vídeo ho responc, ho mirarem, ho passarem a serveis tècnics per veure què hi podem fer, hi ha parcs i jardins, i com que tenim les dades del Javier, em sembla que era la persona que ho deia, li farem arribar la resposta. El Manuel que deia el tema dels parterres, ho mirarem també, no és tan fàcil com posar una tanca perquè això genera problemes d'accessibilitat i acabar fent paquetets d'espai públic que no és accessible, no sé si és una bona solució. En tot cas, el que no pot ser és que els parterres que no han de ser pipicants en tinguin uns. Com que estem fent la campanya precisament d'insistir en la convivència en matèria de neteja, en matèria de tinença cívica d'animals i tot això que explicava l'Eduard al principi, els direm que hi ha aquest tema més concret i mirem en tot cas si hi pot haver una solució per la via aquesta més pedagògica i d'intervenció directa amb les persones que passegen gos, o ho mirarem també si fent una petita intervenció podem resoldre-ho amb una actuació més urbanística com vostè proposava. El tema de l'anàlisi de l'oferta d'aparcament, ara ha marxat també el senyor. Com que el tenim fitxat també el contactarem pel tema de la instància i això era una proposta que va sortir a proposta de l'Associació de Veïns que vam començar a moure i després l'Associació de Veïns va dir que no ho veia clar i per tant ho vam parar i està parat, i això ho vam explicar a l'anterior comissió de seguiment, que suposo que la documentació que tenia era aquesta, però en tot cas a dia d'avui això està parat. I per últim els temes de la Font de la Mulassa, revisarem els serveis actuals de neteja si realment donen un servei adequat o no. De tota manera, ara s'està revisant la contracta de neteja que també es preveu que millori els serveis que es donen als barris i especialment es fa èmfasi en els barris de muntanya, diguem, per les dificultats afegides de l'orografia amb la neteja. Aleshores, això és una contracta que s'està treballant ara i que el proper any, si no m'equivoco, entrarà en funcionament i en principi hauria de millorar qualitativament la neteja dels nostres carrers, els serveis de recollida, de trastos, de contenidors. Fins aleshores mirem si podem fer alguna cosa per millorar la neteja i el tema dels solars que comentava, el que és municipal i el que no. El que és municipal és possible que estiguin dins aquesta llista de solars que desbrossarem a partir d'aquest maig i l'altra mirarem de qui és i mirem de fer una sol·licitud de neteja i instar la propietat que netegi i mantingui. Això és el que li deia que s'està revisant amb la nova contracta. No, home, no. En tot cas, això ho revisarem concretament i és el que s'està treballant de cara a la nova contracta de neteja que tingui una millor adaptació als barris, perquè no és el mateix netejar els carrers de la Font d'en Fargues que netejar l'Eixample i per tant, com que no és el mateix, la nova contracta, la vella no ho feia, la nova ha de preveure aquesta adaptació necessària al carrer i el que s'ha de netejar perquè no es pot netejar igual. Si de cas hem acabat les respostes, si m'he deixat alguna cosa, ara és veritat que això ha sortit abans i no hem respost concretament. Ara, si de cas, abans hi havia una paraula allà. Hi ha algú més que no hagi parlat que vulgui dir alguna cosa? Fem un torn tancat, aquestes dues persones. Mire, és respecte a l'amplada de les voreres. quan es va fer el camí escolar es van oblidar del camí que va des del col·legi Arc de Sant Martí al col·legi Pirrós. Aquest tros són 50 metres, però per aquest tros passen diàriament moltíssims nanos, moltíssims carros i els avis que surten de la residència en cadires de roda i que han de passar per la calçada obligatòriament perquè les voreres són, en aquest tramo de 50 metres que es van oblidar, són d'un metro escàs i no caben les cadires de rodes. Nosaltres vam demanar que facin un baden abans del col·legi Arc de Sant Martí perquè és un tramo que passa als cotxes molt ràpids i és molt, molt perillós. I moltes vegades corren un risc molt gran, tant als avis com als nanos. I només són 50 metres, però és un tram molt, molt freqüentat. Res més. Moltes gràcies. Hi havia aquí una paraula aquí al final. Ojo, la cadira aquella. Bueno, jo el que volia comentar és que crec que al barri aquest farien falta alguns trams d'escales mecàniques, com per exemple el Carmel, la Teixonera està infestat d'escales mecàniques, n'hi ha moltíssims, no? I amb la dificultat que hi ha de mobilitat a aquest barri facilitaria molt la vida i a més tenia en compte que no hi ha comerços en aquest barri, que tens que anar al passeig Maragall i carregar amb 2 o 3 bosses de la compra i pujar fins a la part del barri és com pujar 15 o 20 pisos d'escales. Llavors n'hi ha molts llocs en el barri on hi ha escales de pedra que hi ha espai per posar trams d'escales mecàniques. Llavors volia a veure si us heu plantejat això, si seria possible. Sé que hi ha previst a la davallada de Gallecs un tram molt gran, però això està molt bé, però no és suficient. Tindria que haver a altres parts del barri. Hi ha pujades molt fortes en molts llocs que un petit tram d'escales equival a pujar 4 o 5 pisos. D'acord, gràcies. Respecte a les voreres, revisarem aquest tram concret que diu si es pot fer alguna actuació per millorar la mobilitat dels vianants, sobretot dels infants que van a les escoles, que és la idea de les actuacions, com deia al principi, al voltant de l'escola Parc del Guinardó o de tota la implantació de camins escolars, és millorar els entorns escolars perquè la mobilitat sigui el més segura possible i per tant revisarem el tema de les voreres i d'aquest si es pot posar algun ressalt o algun element dissuasori. Ho comentarem amb serveis tècnics i amb Guàrdia Urbana per veure si hi ha aquesta possibilitat i com és la millor manera d'abordar-ho. I pel que fa a escales mecàniques que comentava tant la senyora Mercedes abans com ara vostè, sí que és cert que hi ha una necessitat de millorar l'accessibilitat per persones vianants, diguem, en barris complicats com és Font d'en Fargues, però aquestes són unes actuacions que requereixen una inversió molt alta i per tant es van fent a mesura que hi ha disponibilitat. Nosaltres de cara a aquest mandat la nostra aposta per millorar la connectivitat, com ara deies, és la reforma sencera de tota la Baia de Gallecs, que és un dels trams d'escales més llargs del barri i que a més està en una zona d'entorn segurament de les més poblades del barri i en entorn escolar i que per tant té més elements que la millora d'aquesta mobilitat entenem que relliga molt bé. Això no vol dir que sigui l'únic lloc on calguin escales mecàniques i per tant haurem de seguir treballant-ho, però no està previst en aquest mandat fer més intervencions d'implantació d'escales mecàniques. El que sí que farem és anar treballant per tenir projectes per anar implantant millores de mobilitat. De tota manera, sí que és cert que les escales mecàniques no són accessibles del tot i per tant aquí també s'ha de tenir en compte que les persones que van amb cadira de rodes no poden tampoc accedir a una escala mecànica i això també hem d'anar avançant cap a una millor mobilitat dels vianants i una més alta accessibilitat. I per altra banda el tema dels escocells, de reomplir els espais buits que tenen els arbres, aquí sí que hi ha un element que es va fer que és reomplir els que estan més a prop de parades d'autobús per facilitar la pujada i la baixada de les persones de l'autobús. En tot cas podem mirar si en alguna parada no s'ha fet o d'això. Sí que és cert... Sí que és cert... Nosaltres, per exemple, fa menys d'un mes hem instal·lat una plataforma al carrer Montserrat Casanovas al final de tot perquè l'accés a l'autobús... No, la plataforma sí que la respecten perquè no se pot aparcar encima. En tot cas, no fem un diàleg ara aquí de primera fila. Nosaltres el tema dels escocells es va fent, però no es fa a tots els arbres perquè els arbres això els dificulta la respiració i això Parcs i Jardins ho desaconsella, excepte en aquells casos on les voreres siguin més estretes o on sigui... No, un segon, després si vol aprofundim. En tot cas, nosaltres si hi ha llocs concrets on els escocells generen caigudes i hi ha un risc, òbviament podem mirar-ho i mirar si es pot reomplir de cautxú o d'algun material que limiti aquest risc de caiguda. Això ja es va fer amb les parades d'autobús, amb la majoria almenys, i si alguna en queda ho mirem. I després hi ha altres mesures que també hem anat fent, com per exemple en el carrer Montserrat de Casanovas posar la plataforma perquè l'accés al 39 sigui més fàcil i no es faci des de la vorera, que és una vorera molt estreta i on a sobre s'hi aparcava malament, sinó que es faci des de la plataforma que guanya l'espai de la calçada per accedir més fàcilment des d'una alçada més raonable. Aleshores, això ho mirarem, si voleu ara ens quedem i mirem alguns punts més concrets i aleshores jo donaria per tancat el Consell de Barri. Moltes gràcies als que heu aguantat fins al final i ens veiem a la propera.